Benvinguts i benvingudes al programa número 25 de la primera temporada de Joc Creuat Setmanal. Avui, que és l'últim programa de la temporada. Per què? Perquè fa molta calor. Perquè això no es pot aguantar ja. Perquè avui sortien les notícies que hem arribat a 40 i pico graus. Rècord, rècord, hem fet rècord. A Catalunya, rècord, rècord. És una cosa per, no sé, per celebrar? No, no, per celebrar no. Fa massa calor. Massa calor per fer qualsevol cosa, per fer programes. Bueno, però tu encara tens l'aire condicionat, però jo l'aire condicionat el tinc molt lluny d'on estic gravant ara mateix. Heu de canviar la distribució a la casa, o sigui, posar l'estudi de gravació on està... Perquè jo he vist casa teva, pot fer. Ja hi ha un ordinador allà, o sigui, cuidado. Sí, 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 sí. Bueno, la Maralla, que deu estar per aquí, pel xat, no sé, parlem. Em quedo al menjador amb l'aire condicionat i... I jo no estic aquí, no sé parlar. Tinc cap al cockpit, també, al menjador. Ah, ojo, ojo, no, cuidado, ojo, no, no fem spoilers, no fem spoilers de coses que en qualsevol moment poden arribar. Bueno, com dèiem, avui és l'últim programa, avui és un programa especial, molt, molt especial. Primer, pels nostres convidats. Bé, sempre, jo sempre. Perquè, de fet, la idea era acabar la setmana passada. Era la idea de ara els hi podem ja no fotre bronca, ara els hi podrem fotre bronca que hem allargat una setmana més, eh? Has vist? No. Ho fem amb molta il·lusió perquè i tot això està pensat. Sembla que no, sembla que tot sigui improvisat, però no, tot està pensat. Acabem avui, a dia 18 de juliol, amb el programa número 25 amb els nostres convidats, que són el Dali i la Laura de l'Indie Death Day, i tornarem el dia 12 de setembre, diria que és dimarts. Sí. 12 de setembre, si no passa res, que és just el següent dimarts després de que s'hagi fet la fira. Duent. Així que... Ara els hem de dir. Moltes gràcies, Redan, per la subscripció durant 5 mesos seguits. Sí, gràcies. Que bé. Que poden tocar joc, avui, eh? Veus? Ja, aquest és un altre tema. És que avui, per celebrar aquest últim programa de la temporada... cap a la meitat del programa aproximadament, per la gent que està a Twitch en directe, farem un sorteig pels nostres subscriptors, així que si hi ha gent aquí que no està subscrita però que vol guanyar jocs molt bons, molt, molt bons, alguns molt premiats, ojo spoiler, doncs, jo què sé, feu la sub, eh? Que hem de pagar la llum per poder pagar l'aire condicionat. Correcte, sí. No sé quan em costarà, que aquest any és sorpresa. Ja veuràs la sorpresa que m'emportaré. Ah, sorpresa serà maca. Jo, sí. Nosaltres a casa hem agafat una tarifa plana de llum. El que passa que és una tarifa plana que té un límit. I tal com fa la cosa... La plana no és. O sigui, a veure, és com la meva tarifa. No, no és... És pagues tot l'any igual, però al final d'any t'ho regularitzen. O sigui, que no es pagues tot l'any igual. O sigui, dius, pots anar bé o malament. La sorpresa té de la vida, però... Normalment són sorpreses, bueno, no sé, últimament em sembla que anem a la part, però amb l'aire condicionat se n'hi ha tota la merda. No sé, ja t'ho diré, si a finals d'any estem aquí fent un programa especial, sé que és duro, tinc tres ordinadors el més duro és de robar. No és el mateix, no està bé. Hòstia, la meva dona no diu que no dic tot mentida. Sort que és ella la que s'encarrega. No, està claríssim, l'Excel el porta ella. I ara està, hi estava una cosa interna, en Netflix hi ha una sèrie loca que es diu... Sisplau, Núria, ajuda'm. Com ahorrar tu dinero o una merda així, que era gent que guanyava... Bueno, intentar arribar a final de mes als Estats Units. O sigui, una cosa molt lamentable. Bueno, lamentable no, a veure, és important arribar a final de mes. Però era gent que diu, guanyo 150.000 euros l'any, vull estalviar. Bueno. Va, fes-t'ho mirar. No, sí, sí. Guanyes 250.000 euros l'any... Però és Amèrica, no sé, jo, mira, ara que parles de Netflix, jo també estic mirant molta merda a Netflix últimament. Jo estic amb el Witcher. I dic merda perquè és que no són bons programes ni res d'això. Estic mirant un documental sobre els gladiadors americans. Te'n recordes de la... Per què? Això mateix és el que em pregunto cada cop que li dono a Play. Han fet un documental sobre aquell programa de televisió americà que es feia als 80-90, finals dels 80, en què hi havia uns gladiadors que tenien sexe i drogues per avorrir, i el documental va d'això. De sexe i drogues. De com de passar-se de voltes anaven. Una cosa molt, bueno, molt de Netflix, per l'altra banda. Sí, també, sí. Sí. El Brujero, ja t'ho vaig dir l'altre dia, que a dalt el Brujero... la línia on te posa tot el que surt,
No cap, quasi bé, eh? Quasi dona dos voltes, quasi són dos línies. O sigui, drogues, sexo, violència, no sé què, bueno, de tot, de tot. Doncs ja, hombre, ja t'hi jo, que... Avui que... el Stream Elements, aquest loco que has ficat, molt bé, mira, tota la propaganda aquí. No podem estar més, és com una bíblia, saps? O sigui... No podem fer més coses. No podem fer bueno, més coses. Bueno, sí, podem estar a Threats, sí, fem Threats. Alguna... Threats. Encara no estem, ens robaran el nom. No estem, no estem. Fet, no, estem. Hòstia, no, no, no sé ni com funciona. Hauríem de fer una... Hauríem de fer alguna pirula d'aquelles amb la VPN per poder-nos registrar, sí, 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 sí. I guardar el nom ni que sigui. Bueno, arribarem, arribarem, no ho sé, perquè sortia fa ahir o fa un parell de dies, anaven dient que començaven a posar límits de views i coses d'aquestes, això... perquè hi ha una miqueta d'espam. Però una cosa, que... no ha saltat encara, el Twitch Monitor. No, no, jo crec que el Twitch Monitor s'ha mort directament. Bueno, s'ha mort perquè ara que estic mirant, fa temps que no m'envia res i m'haurien de saltar altres canals que segueixo, com el de la Simer, per exemple. És veritat. I no salta. Bueno, no passa res, no passa res. Ja s'espavilarà el Twitch Monitor, tu. Què hi farem? Vale. Bueno, aniré fent jo spam per tu. Sí, tu mateix. Dit això, què has jugat aquesta setmana? Que hi havia una cosa de la que en principi no podíem parlar. Però podem. Però al final sí. Ah, sí? Ens han confirmat que sí que podem parlar. Sí que però... podem parlar com a mínim de què estem jugant. Ah, però no s'hi no es pot fer review. Encara no. Va. Doncs vinga, va, tu mateix. A què has jugat aquesta setmana? Doncs a què he jugat? Bueno, per variar moltíssim, a Seto Corsa Competizione, que aquesta cap de setmana... Recordem, per tothom que no ho sàpiga, hi ha la final, o sigui, del campionat multisimulador. Podem dir-ho bé, la frase és primer campionat multisimulador que ha fet tot Sim Racing, en el qual es corre a Suzuka, una hora i mitja de cursa, dissabte a la nit, 22 hores, 22:30, al canal de tot Sim Racing ho podreu veure, i he estat entrenant una miqueta. No faré res de bo, però, si més no m'he comprat un Ferrari... Com ho portes? Tens opcions de guanyar o no? No. Sí, no, no, que està bé. S'ha de ser gent, sincer, no passa res. O sigui, jo aspiro a quedar entre els 10 primers, si som 20. ¿Vale? Si som 30, doncs no ho sé, 15. La idea és que hi ha gent molt, molt, molt i molt bona i que té tot el dia està entrenant això i només fa això, clar, llavors costa. I, bueno, i m'he comprat un Ferrari nou, d'un DLC. O sigui, m'he comprat els dos DLC. Mira, hi ha un DLC, ¿vale? I me l'he comprat a PC i a Xbox. Vas comprant a dobles, perquè clar, no et serveix el mateix joc. Però bueno, i bueno, molt bé, molt bé. Què més he jugat? A l'Outrun, una partida, no puc jugar més, que me'l vaig comprar l'altre dia per Switch, que és el Outrun Ages, no sé què, no sé com es diu el nom. Sega Ages, no? Sega Ages, correcte, i és l'Outrun, bàsicament és l'Outrun, no ens flipem més, però amb taules de classificació, etc. Amb petits logros i coses així. Després a Halo Infinite, que estem fent Xbox Catalans les últimes setmanes i tal, que però hòstia, l'Halo és dur, és dur. I el que he jugat més, que no podíem dir, però diem, no, diem va, digues tu tots els teus i després diem el que hem jugat els dos. No? Vinga, va. Doncs no, he continuat jugant, no l'he acabat encara, és llarg, és bastant llarg el joc. Estic jugant encara Crime O'Clock. Hòstia, tot 3 setmanes que jugues això, eh? Porto 3 setmanes? Porto, no, no he dit el Tears of the Kingdom, però és igual, o sigui, seguim allà. Bueno, vale. aquest podem estar 6 mesos més dient que l'estàs jugant. No, mira, estic jugant a Crime O'Clock, que de fet l'estic jugant amb la meva filla. També això fa que anem una mica més llens, però tu no sé, 15 o 16 hores, una cosa així, i crec que en queda bastant. Que m'està agradant, però potser se m'està fent una mica llarg, eh? Ja, sí. Aviso. I bueno, i l'altre que estic jugant, que ja l'he acabat i l'estic rejugant de nou. I ja està, és que no puc parlar gaire. No puc dir gaire cosa. No. Negativa, almenys, no. És que estem jugant, tu i jo, a Koa and the Five Pirates of Mara. Correcte. El joc de Talpa Games, Chibiki Undercoders, que surt la setmana vinent, si no m'equivoco, setmana vinent o l'altra, no sé en què cau. 27. 27, no, el 27, dues setmanes. No? Sí. No, la setmana aquí que ve. Bueno, doncs... Exacte. És que no sé en qui dia visc. Estem a 18. Correcte, setmana així vinent... Així que hem ficat el cartell, que hem ficat el 17 i ningú ha dit res. Va, coses que passen. Dimarts 17 doncs... de juliol.
A veure, trobeu-lo, vale, si voleu. O sigui, si el podeu trobar, puta mare. Clar, després ens queixem que el bot no va. Si no sí, va estar un dia perdut, potser es va anar enviat ahir, el bot està fent-ho d'ahir. Doncs sí, jo aquest cap de setmana principalment he estat jugant això, l'he acabat, li estic donant una segona volta per fer premis i fer coses, perquè és, té tota una modalitat de fer speedrun, que és l'hòstia, això ja ho puc dir. I molt bé, això és el que està jugant. Això, i bueno, aquest cap de setmana hem estat organitzant moltes coses. Moltes. De fet, per això no hem pogut jugar gaire. Dissabte vam tenir una reunió dels càrrecs. Bueno, dels alts i dels baixos, o sigui, els càrrecs. Dels únics, correcte, dels únics càrrecs. Hem estat fent coses. I bueno, tu també l'has estat jugant. Sí, molt bé. No sé si ja l'has acabat. No, encara no, perquè vaig tenir que fer, ja dic, el dels cotxes. Però espero avui... Bueno, tinc una setmana complicada, que vaig a molts llocs, però s'intentarà acabar aquesta setmana. Però bé. No podem dir res, en EDA. Bueno, farem... Bueno, segurament farem un especial d'això, però no tenim molt clar què farem. Com que no tenim programa, farem alguna cosa. Sí, ja, perquè dius, ara podem descansar, no? Fot un programa, saps? Però bueno... Sí. Bueno, alguna cosa farem. Alguna cosa farem, un especial sobre el joc, o no sé si a YouTube, no sé si un directe. Seguiu-nos a xarxes. Com diu el nostre bot aquí, que fa spam de l'hòstia. Seguiu-nos a xarxes i allà farem alguna coseta de Koa and the Five Pirates of Mara. Doncs, ara, si et sembla, anem a donar pas als nostres convidats, no? Bona tarda, què tal, Laura? Què tal, Dani? Com esteu? Buenas. Bona tarda. Bien, hasta arriba, como siempre, y con un calor increíble en Barcelona, pero bueno, sí. Vamos a hacer lo que toca, ¿no? Directo el día más caluroso de la historia, o sea, ¿sí? Básicamente, aquí en Cataluña al menos. Ahora mateix, avui, es el día más caluroso de la historia de Cataluña. ¿Ah, sí? Sí. Magnífico. Fantástico. Bienvenidos. Sí. Para una estudiana... Es que... Hemos estado en Tenerife para otros eventos y yo decía, hoy hace mucho calor. No sé. Igual es porque he cambiado de aires, pero no. Tens tot el sentit de tenir calor. O sigui, estava, el rècord l'hem fet, un embassament, o sigui, a la selva, 45 graus. En la puta vida havíem fet 45 graus aquí. O sigui, a ver cuánto dice Google, que estamos hoy. Si és 32, Barna, pues, dice, Barna en Barcelona. Poco. En Barcelona centro, sí. 30, bueno, poco, a ver. Bueno, sí, és poc per lo que estem acostumats últimament, però en tot cas, és 32 graus abans eren, fuà, quina calor. Ara, bueno. Yo ahora en mi tierra estaría unos 24, te has que no, para mí. Pues sí, y aquí hem humitat. Era diferencia. Figueres ho ha superat, vale. Ens diuen des del xat que Figueres estava allà 45,3, havia llegit abans. No, o claro, sigui... sí, ánimo. Sí. Arribarem a un punt que quan baixem a 30 serà de posar la rebequita. Sí, no, reixar el jerseiet. No, en tot cas, no, era allò que diu, no, que cada nit fot més de 25 o 26 graus per dormir, això ja és tropical, tampoc, no, abans no era així, ja està. No hi ha canvi climàtic, tranquilos. En tot cas, bueno, anem a presentar-los bé, no, Dani? Presenta els nostres convidats. Abans de presentar-los, deixa'm que faci un petit incís. I és que quan van començar l'aventura de Joc Creuat, rumiant una mica el tipus de format que volien fer, quines seccions es interessaven, de quin tipus de joc volien parlar, el que sí que estava molt clar és que el joc indie havia de ser un dels pilars del programa. No diré que això estigui en part influenciat per la feina que feia la Marta Trivi a Night Games i al podcast Reload, que era l'hòstia, i de fet li vam dir fa uns dies quan vam estar allà amb el Chiclana. El lloc on vau fer l'Indie Dev Day l'any passat, a les cotxeres de Sants que van fer el del Chiclana. Doncs, bueno, d'aquí va sortir el racó indie que fem cada setmana aquí i que farem. Bueno, avui pràcticament és un programa de racó indie a tope. I si parlem de jocs indies, evidentment hem de parlar de l'Indie Dev Day, que és l'esdeveniment de referència del videojoc indie al nostre país, que celebrarà la seva 6a edició a la Farga de l'Hospitalet els dies 8, 9 i 10 de setembre.
I per això, i ho he dit al principi, ens feia molta, molta, molta il·lusió, ho he posat en moltes majúscules, de fet, a tancar la temporada amb els nostres convidats, el Dani Santigosa, director, i la Laura González, encarregada de PR i comunicació de l'Indie Dev Day. Espero haver-lo dit bé. Perfecte. Sí, sí, sí. Bueno, moltes, moltes gràcies. Moltes gràcies per estar aquí. A veure, pels nostres oients, és difícil que no coneguin l'Indie Dev Day, perquè pràcticament, setmana sí, setmana també, us fem esmena, d'alguna manera. Llavors, com a organitzadors, per un jugador o un estudiant, expliqueu-nos què poden trobar a l'Indie Dev Day. Vale, para un jugador o un estudiante, nosotros desde hace 5 años hemos hecho un evento para hacer llegar el talento indie, sobre todo el catalán, pero ahora ya estamos a nivel nacional, a los jugadores, a los aficionados a los videojuegos que no conocían de cerca qué es el indie y que estaban desarrollándose videojuegos aquí, al lado de su casa. O sea, donde viven están creándose videojuegos. Y teníamos una misión que era un objetivo, dar un poco de promoción a este talento indie y hacerlo llegar un poco más lejos. Y ahora pues ya nos encontramos en una cosa un poco mucho más grande que se ha partido en tres, bueno, en tres no, en dos, en la parte profesional y parte más convencional, general. Entonces, ¿qué se puede encontrar en Indie Day el público general, un estudiante, un jugador de videojuegos? Pues un montón de videojuegos, más de 120 estudios que estarán presentando sus videojuegos allí, así que hablamos de unos 130, 140 videojuegos que se han desarrollado, bueno, de la industria indie, ¿no?, en general. Además de muchos proyectos que están creándose y desarrollándose aún, por tanto, su feedback cuando prueben esos juegos va a ser beneficioso para esos estudios y esos proyectos. Actividades de ocio, porque al final siempre tenemos que tener un poco de actividades para todo tipo de gustos y de hobbies, desde juegos de mesa a pues, videojuegos retro, un poco de todo. Y además de la parte de conferencias, mesas redondas, que van desde lo más técnico para orientado un poquito más a profesionales o estudiantes de la industria del videojuego, a cosas más generales y más que todo el mundo conoce del ámbito gamer, digamos. Hoy mismo me hablaban de una conferencia que va a haber, que va a ser muy interesante porque va a implicar a Disney y va a ser pues generalista. Pero como acercando un poco la industria, un poco el videojuego más como producto cultural y de industria que, bueno, un producto de ocio y ya está, o una superproducción americana, un Fortnite, ¿vale? Nosotros intentamos dar un pequeño... Ya ha pillado el Fortnite. Lo siento, siempre doy el ejemplo del Fortnite porque es algo que todo el mundo conoce, es un ejemplo fácil. Y que además... También la gente que lo, tanto los que lo conocen como los que lo consumen, saben lo que es. Sí, sí, juego, no engañan a ninguno. Sin un valor, que no está mal, ¿eh? Sin un valor cultural, sin un valor más allá. Que bueno, nosotros, sin perjudicar ese tipo de juegos, nosotros estamos en otro lado. Entonces, bueno, estamos intentando promover al final el videojuego como producto cultural. Y eso, nada, un fin de semana lleno de actividades de todo tipo, donde encontrarse diferentes comunidades de la industria, tanto de jugadores como de no jugadores, y crear sinergias y al final pasárselo bien, ¿no? Divertirse y celebrar un poco lo que nos gusta y lo que nos hace disfrutar de la vida más allá del trabajo. Esa frase muy bonita. Bueno, Dani, fes-li preguntes concises, ¿vale? Perquè ha explicat tot, ¿eh? Entonces, bueno, no, super bé, super bé. Ara que està bé, està bé. És broma, és broma. Millor, molt millor així, home. Molt millor que si ho hem de dir nosaltres, això està claríssim. Evidentment, millor que parlin ells. Bueno, això parlàvem de cara al públic generalista, com heu dit, però de cara a la part professional, i per tots aquests estudis petits o d'una sola persona que van allà a presentar el seu joc, què poden trobar? Què és tot aquest business to business que heu muntat?
Pau, ¿quieres tú? No, si estás tú ahí explicando todo, dale, dale. Bueno, pero yo con el discurso ahí on point. No, al final, un estudio tiene varias cosas que puede interesarle, ¿no? Siempre un profesional tiene varias cosas que puede interesarle. Una es mostrar su proyecto al mundo y obtener un poco de feedback de su proyecto, de si debería mejorar algo, cambiar algo, ¿vale? Tenemos entonces esa parte de exposición de los profesionales de sus proyectos al mundo. Luego, tenemos este año una parte muy fuerte de inversión y publishing. ¿Esto qué significa? Que va a haber reuniones de negocio B2B, de business to business. Hemos destinado un área bastante grande para que haya estas reuniones. Vamos a tener más de 40 inversores, publishers nacionales e internacionales del sector de videojuego que estén atendiendo el evento. Además de tener acceso a la aplicación Meet to Match, que no es muy conocida para el mundo en general, pero es la aplicación que usan en ferias como Gamescom y otras ferias así de industria grandes, enormes, para esta relación entre profesionales e inversores. Y luego el poder compartir con todos los demás profesionales, crear sinergias, tener momentos en los que aprender, porque como comentaba antes, habrá un día profesional, que es el viernes 8, que será 100% profesional. Prensa, inversores, profesionales, estudios, estudiantes, universidades. Y ahí tendremos dedicados los contenidos más técnicos, los contenidos más que obtienes un valor a partir de participar en esos contenidos. Pues igual tendremos algún taller o tenemos alguna conferencia, masterclass, que tienen un valor añadido, digamos, a simplemente la divulgación y conocimiento de experiencias. Y eso es un poco lo que se llevan los profesionales y un punto de encuentro, porque al final desde el año pasado ya teníamos la frase de celebración de la comunidad, ¿no? La celebración de la comunidad independiente nacional, que es un punto de encuentro, viendo que no hay otras ferias de industria en España, pues es un punto de encuentro y para muchos es enriquecedor. Nos encanta cuando nos mandan algún mensaje de fui a Indie Dev Day y ahora veo las cosas de otra manera, he conocido gente con la que he podido crear un proyecto desde cero o cambió toda mi vida porque conseguí allí un trato que viró totalmente de lo que yo hacía a poder dedicarme full a esto. Y eso pues significa que algo està bé en este format. Vosaltres pensàveu vosaltres de quan veu fer la primera edició que faríeu això d'aquesta manera ara, perquè si veieu ara és com un E3. O sigui, anem a dir-ho així, no? Bueno, no, és l'E3 d'aquí, vale, petitet. Però la part aquesta primera de professional, després a l'obert al públic, etc, etc. O sigui, quan veu començar a dir, hòstia, m'agradaria juntar gent per poder ensenyar les seves coses, que bàsicament suposo que és la idea inicial, el que ara, ja era l'any passat, ja ha anat a mica, amb pandèmia pel mig, a puta merda aquella, tot allò, però després l'any passat ja va ser l'hòstia, i aquest any que ve es preveu que hi haurà més preguntes, però bastanta gent, molta gent, si més no, que aquesta sorpresa o aquesta cosa, o sigui, què sentiu ara mateix? Perquè a part de tenir molta feina, us heu sentit contents, també. Sí, a ver. Realmente creo que ya el primer evento que hicimos, el primer Indie Dev Day, que fue en el Canódrom de aquí de Barcelona, ya vimos que se necesitaba, en el sentido de que no ni siquiera nos hubiéramos imaginado el impacto que tuvo. Es decir, era en el Canódrom, la parte de arriba eran muy pocos estudios, era muy en petit comité, fue un día, si no me equivoco, ¿verdad? Uh-huh. Un día nada más y era en plan de... fue un éxito. O sea, vino muchísima gente, se crearon muchos grupos, la gente presentó sus proyectos, hubo intercambio de opiniones, o sea, nos lo pasamos muy bien, vimos que realmente se necesitaba este espacio para poder potenciar en aquel tiempo la industria indie catalana. Y fue a más, o sea, fue como un cohete. fue increíble. Al final, pensaba que nosotros simplemente queríamos motivar que hubiera un punto de encuentro para la industria de creadores emergentes catalanes, uh-huh, que bueno, que buscaron un punto de encuentro de vamos a presentar un poco qué estoy haciendo yo en mi casa durante varios meses y así puedo relacionarme con otros profesionales y tal, y además eso, dar a conocer esto de los videojuegos independientes a bueno, familias, gamers, quien estuviera interesado en un día de ocio
en el que los videojuegos eran protagonistas. Y no nos esperábamos las 1.200 personas con una capacidad de difusión mínima. Quiero decir, acabábamos de crear el Twitter, el evento, todo, la web. No esperábamos que participara tantísima gente en una primera edición, en la que 400 personas, 500 personas ya habría sido todo un éxito, pero aquello se abarrotó. Entonces vimos que era una necesidad. Y ahí ya, cada año, crecer. No, no, jo estava pensant així, allò que dic, que vosaltres potser és això, ficar la guspira, no? Bueno, sí, la flama no aquesta del principi, no? Que hi havia molta gent que estava desenvolupant, però no hi havia la connexió. Però a la vegada, durant aquests 5 anys, a més, han començat a vindre molts estudis, fins i tot dels grans aquí a Barcelona. I potser segurament, jo estic especulant, però gran part de culpa potser és vostra. O sigui, perquè al tenir tanta gent que estava fent coses, això a les empreses els dius, hòstia, aquí hi ha penya, saps? Que treballa d'això i que hi ha molt moviment de gent fent videojocs de tipus indie. Que després venen i roben gent, això també, les empreses grans venen i diuen, hòstia, este me gusta, este otro, tal. Però potser algú a veure teniu, perquè des de l'arribada de part de Ubisoft, que fa milions d'anys que hi és aquí, les altres han sigut els últims, no? Dani, els últims... Sí. 3-4 anys és quan han anat venint totes. Sí, mica en mica. A més és que han anat lligat, o sigui, el boom que heu tingut com a esdeveniment a l'Indie FC, amb tot el boom de desenvolupadors que tenim ara mateix a Catalunya i a tota Espanya, però bueno, sobretot a Catalunya pels números que hem vist del Llibre Blanc darrerament, ara mateix hi ha moltíssima gent, hi ha moltíssim talent. Ara fa 3 setmanes es parlava també de que la gent d'Infinity Ward, d'Activision, obrien un nou estudi aquí. Sí. Va, ha anat tot bastant, bastant lligat. I, sí, jo no descarto que sigui això, que algú... De fet... A part del temps que deies i tot això de... no? A part del temps, el menjar i els sous. I el sou, a part d'això... Per desgràcia. Bueno, és un destino interesante, sí. Para venir. De todas formas, sí, me gusta a veces hablar de esta cosita que pasó hace 5 años cuando estábamos montando la primera edición. Necesitábamos patrocinio para algunas cosillas, aunque fuera pequeñito, de no sé, 500 euros. Es que el primer evento costó como 1.500 euros o algo así. Y hablamos con King. Y ya solamente porque tenía indie en el nombre, me dijeron que no iban a ni escuchar nuestra propuesta. Y pensé ahora... Que nos ha comprado Microsoft. O sea, ahora son de Microsoft ya, casi ve, que son de Activision. Y Game Pass hay mucho indie, ¿sabes? O sea, que tampoco lo... Sí, pero bueno, que es muy interesante como ver que luego ahora este año pasado estuvieron, pues eso, ya está Ubisoft, ya está Gameloft, ya están grandes, y este año va a haber bastante más grandes. ¿King estará? No sabemos. ¿King? No. Pero porque también tenemos una cosa pendiente, que es darle un soporte mejor a los juegos de móvil. Porque ya no es por los grandes, no me refiero a Candy Crush, sino que es verdad que no le estamos dando a creadores que están creando videojuegos de móvil un espacio más... Siempre estamos hablando de los juegos de sobremesa y es verdad que no todos los videojuegos de móvil son Candy Crush, ni son copias unos de otros, hay cosas interesantes y es verdad que hay que igual hacerles ahí un apoyo extra. Sí. Y este año, pues por ejemplo, no sé, desde el principio va a venir algún estudio pues súper conocido como Larian, la gente de Baldur's Gate 3, también algún estudio... Yo lo critico mucho el último día, yo, el de Baldur's Gate. No, bueno, para que no surti la versión de Xbox, que la estará acabando, que no sé qué... Están en ello. Están en ello, sí. Algún estudio que está... algún estudio que está aterrizando aquí para hacer AA, AAA, como Anchor Point. Bueno, quiero decir que ahora ya, al final, bueno, yo lo entiendo, ¿eh? El evento ha crecido, tiene mucho más tirón, vamos a decir, y más gente se quiere sumar al carro. Además de que tenemos una cosa muy buena para las empresas, que es que hay mucho talento ahí que a veces está buscando trabajo, cambiar de proyecto, y esto interesa a las empresas. Sí. Ay, pues se le hubiera de poner un otro nombre. Indie de May Day End More, ¿saps? O sea, ya no sé por qué es bastante difícil que la gente pronuncie bien Indie Dead Day. Sí, sí. En plan sí. De, la gente se lía y se plantea. Los Indie Day. Déjalo así. A mí me han dicho el Indie Dev. Sí, el Indie Dev es lo corto.
Jo sí, la primera vegada que vaig sentir a parlar de l'Indep, em sembla que va ser a Anahit, em sembla que perquè havien... Perquè, o sigui, des d'allà jo vaig sentir la primera vegada que això, que havien anat a la fira aquesta i tal, perquè em sembla que no serien molt... O sigui, haurien entrat, que n'hi ha fet 1.200 persones, és molta gent, però al final és concentrada, no? I jo vaig sentir això perquè havien anat i quedaven per fer una hamburguesa i no sé què i tal, llavors quedaven per dinar i ens coneixien a més gent que no havien pogut veure abans. Això els primers, els inicis, després ja. Jo l'any passat sí que vaig poder anar, però sí que de mica en mica jo crec que és una... Heu anat agafant força perquè us ha anat la gent coneixent de mica en mica i al final ja és una fira ja... Això, més cara i ulls que qualsevol altra de les que es fan bàsicament a Espanya, em sembla, que jo crec que és la que més potent a nivell d'indi i de les altres, quasi. O sigui, si... No, que hi havia ara... Bueno, dedicada a indústria, sí. Totalment, seguro, perquè ja no hi ha... No hi. Tampoc hi ha Nice One ni Madrid. Exactament, o sigui, tot l'altre ha desaparegut. O sigui, que hi haurien de ser d'una altra manera, però no, però bueno, si agafeu vosaltres el relleu, doncs, puta mare, millor... Mira, us coneixem millor que els altres. Saps? Sí, sí, de fet és curiós, ho parlàvem ara fa uns mesos abans de la Retro Barcelona amb el Carles, amb el Carles García, l'organitzador, que tot just ara que han desaparegut aquestes fires grans a Barcelona i a Madrid, tant la Retro Barcelona com vosaltres, ara heu crescut de l'hòstia. Heu anat a un lloc molt més gran, amb molts més expositors, molta més coses a oferir. I jo crec que si una cosa no manca ara mateix, és públic i ganes de videojocs i ganes d'esdeveniments de videojocs. Sí, sí, exponencialment, sí, estan creixent. Bueno, el problema, no hay problema. Ahora el tema es que el público ya sabe lo que quiere y hay que hacer las cosas para ellos y que les guste y tal. O sea, el problema, hay algunas ferias o eventos alrededor del videojuego que están haciendo, siguen perpetuando el tema de eSport, que está bien, pero ahora ya hay mucha gente dentro del mundo del videojuego, ya hay muchos más usuarios y hay que intentar cubrir las necesidades de esos usuarios. Nosotros nos hemos especializado en el videojuego indie, pero ya no, o sea, la mayoría de otros eventos, salones del manga y todo esto, tienen una cosita de eSports y algunos juegos que normalmente indie y triple A se juntan y ya está. Entonces nosotros como que tenemos un producto muy concreto, por ahora, vamos. No sé si puedo responder a alguien de sí, sí, tanto. Y a aquesta fira se implica el govern. ¿El govern de dónde? Bueno, de la Generalitat. O sea, por simplificar, nosotros ahora mismo tenemos el apoyo de Ministerio de Cultura y Deporte de España, Generalitat de Cataluña, Ayuntamiento de Barcelona y... la agencia de sport, y el ICEC, Institut, ¿cómo es? Institut Català de Empreses Culturals y el ICEX, el organismo de exportación e importación con ellos también estamos yendo a lo de Gamescom y todas estas cosas. Aquí voy yo sacando siempre más información de la que se me pide, pero bueno. Bueno, creo que está respondido ahí. No, això és important, perquè l'altre dia ho parlàvem, bueno, vam anar a Ràdio Morisari, jo tinc a Morisari, vam anar a Ràdio, això, i és una pregunta de les que parlàvem amb el Xavi PSX i el Rafael i tal, que ens comentaven el tema aquest, que veiem que el tema indi, vosaltres sou la fira, no? I vosaltres coneixeu molta gent del tema indi, no? O sigui, ens estem desviant una mica, però és igual. I parlàvem del tema de la necessitat dels diners, no? Igual que vosaltres necessiteu diners per fer coses, no? En aquest sentit, igual que els estudis indis, que què faltava... Perquè els estudis indis són molt importants, són la base de la vostra fira en aquest cas, i també de la indústria catalana i espanyola, bàsicament són indis. A part d'algun triple A suelto, bueno, Mercury, i sí, dos o tres més. No, bueno, tequila. Ubisoft, però tequila, correcte. No hi ha... Falta un conglomerat gran d'empreses, o sigui, de majors o productores, etcètera, etcètera, que puguin tirar, perquè els indis fan el que fan, poden fer fins on arriben, o sigui, arriben a un lloc determinat i ja està. Què faltaria? Si faltaria, igual que ara vosaltres teniu l'ajuda, en aquest cas, per poder muntar això del Govern d'Espanya, que surten just ara mateix, bueno, Espanya, la Generalitat, etcètera, etcètera, si faltaria falta això també pels estudis indis, per exemple, per anar creixent o per crear una major
que fes de patrocinadora de un hub per poder dir, pues mira, aquests, dones diners a aquesta gent perquè pugui treure el joc, fer-lo créixer, saps? Estaríeu d'acord amb aquest rotllo? L'altre dia discutíem, deien, no, jo crec que això no està bé. Jo creia que sí, per exemple. Ya, sabéis que hay una cosa que tenemos, todo tiene este problema, ¿no? Y son los políticos. Sí, bueno, sí. Vale, pues este problema también afecta a esta parte. Entonces, yo os puedo decir que el Ministerio de Cultura ha hecho unas ayudas bastante fuertes, 8 millones de euros a principios de año, para estudios. Luego, la Generalitat también tiene ayudas para estudios y tiene una cofinanciación para que tu proyecto que ya tienes planificado pues pueda llevarse a cabo. Que luego tienes que volver, pero si tu proyecto te falta algo, no tienes que ir a recurrir a opciones más dañinas para el propio estudio. ¿Es suficiente? No. ¿Funciona como debería? Tampoco. Tampoco. Sí. Yo algo que siempre es más fácil es equiparar la industria del videojuego a una industria cultural como el cine, por ejemplo. Sí. O sea, no, ni siquiera se pueden comparar en cuanto a ayudas, en cuanto a apoyo, en cuanto a todo. I ja genera més diners als videojocs, el cine, suposo. A Espanya no ho sé. Sí, això t'anava a dir. Ni es pot comparar en el que s'ajuda ni en el que retorna. Perquè generalment els videojocs retornen més. Cuando hablamos de esto, siempre tener en cuenta que la gran parte de esa tostada son mobile, ¿eh? Ya, eso es verdad. Es algo que me gusta recalcar porque la gente dice, bueno, los videojuegos, bla, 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 llena mucho como la boca, pero realmente no, ni siquiera piensa en lo que realmente mueve el mercado, que es el mercado móvil, que es lo que mueve dinero a día de hoy. Y no solo eso, si os dais cuenta, el tener la posibilidad de equiparar la industria del videojuego a la industria del cine, por ejemplo, con ayudas que sean a fondo perdido, por ejemplo, permitiría crear producto que no sea que no dé solo dinero, que sea cultural. Claro, sí, o sea, hoy en día en cine tenemos películas, eso tenemos películas, pues yo qué sé, pues culturales en el sentido de para conocer un poco pues la cultura de una ciudad o algo así. O sea, temáticas que no sean palomiteras, que sabes que no van a hacer grandes números en salas. Uh-huh. Y sin embargo, el videojuego a día de hoy no lo tiene, porque no puede permitírselo, o lo hace a pérdidas. O hay muy poco, al menos aquí en España. Sí. O sigui, és veritat, no havia pensat mai en el tema de subvenció pel tema de fer coses que no es podrien fer perquè no donen diners. O sigui, sí que hi ha coses, però hi ha gent que ho fa perquè, per allò que per dir, vull fer-ho perquè tinc moltes ganes de fer això i em gasto els diners jo i ja està, i no guanyaré diners. I si guanyo diners és l'hòstia, però no. És que és complicat perquè tenemos el producto comercial y el producto cultural y a veces el producto cultural no tiene por qué dar un beneficio. Quiero decir, la sanidad no tiene que dar beneficio, por ejemplo, ¿eh? La sanidad pública no tiene que ganar dinero. Entonces, también hay los productos culturales, igual tienen que existir, pero no tienen por qué ser. Entonces, claro, el videojuego, aunque llevamos muchos años con él, ya sabemos que las administraciones siempre van años atrás, ¿vale? En cuanto a tecnología, siempre están como regulando cosas que ya han pasado. Ya. Ya han perdido y ya... ¿Vale? Entonces, ¿qué pasa? Que igual estamos también un poco ahí. Fácilmente vemos esto en diferentes comunidades autónomas o en propuestas de partidos que, por ejemplo, Barcelona y Madrid sí que está más avanzado porque hay un tejido y hay una mesa del videojuego desde hace un montón de años. Hay ciertas cosas que ya existen, pero nos vamos a una comunidad como Asturias o, bueno, no sé, Aragón, y nos encontramos que las propuestas en cuanto a videojuegos llevan un año o dos en curso, que no se sabe muy bien por qué apoyar. Bueno, ciertas cosas. Estábamos hablando hace poco con alguien de Portugal y nos decía que su gobierno aún no tiene los videojuegos como algo funcional. O sea, hay estudios, pero aún no es algo de lo que el gobierno deba preocuparse. Bueno, sí debería, pero debería, pero no lo hace. No lo tienen en cuenta aún no. Entonces no hay ayudas para este sector. Ellos, los videojuegos deben estar aún en software. No sé, software de... Es que no tengo muy claro la clasificación, porque son capaces de meterlo en metal, ¿sabes? Ese plan de... Entonces, claro, vamos con años de retraso. De retraso. Y bueno...
Bueno, sí. I espera que podem anar pitjor, eh? Segons com sí, depèn, ja, depèn ja. De com vagi la cosa, podem anar pitjor, sí. Podem fer un pas o 10 enrere. Diu, ara ja els videojuegos, na. Els caminant d'allò. Me gustaría seguir haciendo Indie Dev Day, la verdad. Sí, la verdad es que también. Esperem, el defensarem, estarem allà davant per defensar-lo, fàcil que faci. N'han dit allà l'entrevista, lo loco jo, però bueno, és igual, tu tira. Ah, no, no. Doctor Ventosa decía, ¿cuán gent se encarga de organizar el evento? Esto es muy gracioso. ¿Cuántos crees? Gracioso. Siempre lo decimos porque esto es algo que ya nos ha creado situaciones muy divertidas, sobre todo con gente que nos pide entrevistas y no tiene muy claro de qué va el evento, cómo se forma. O sea, que ¿cuántos creéis que somos en toda la organización? Sí, bueno, en algún podcast pensaron que íbamos a llegar señores con corbata y... Con corbata. Y americanos. Siempre en corbata, siempre en corbata. Por alguna razón que desconozco y aparecimos nosotros en plan de hola. Que salgan vuestros padres. Sí. Home, a veure, per organitzar, a veure, jo, veient-lo de l'any passat, home, l'organització ha de ser... Sé que em direu menys, perquè ho sé, però realment l'organització de l'any passat amb la quantitat de gent, els estats que hi havia, tot el que hi havia, l'organització de les xarles, etc, mínim 6-7 persones haurien de ser. ¿Cuánto? ¿Sí? ¿Dijo? Sí. Somos 4. Bé, mínim, jo diria mínim, o sea, que haurien de ser per anar no holgados, però anar al límit. I cosa, amb 4 deu anar molt, molt, molt al límit. Sí, somos 4. Y recalcar que no sé si lo comenté antes, que en realidad nosotros no somos una empresa ni tenemos una empresa detrás. Somos una asociación sin ánimo de lucro. Somos el Institut Català d'Ocio Alternatiu i Noves Tecnologies, que tiene como marca el Indie Dev Day como proyecto principal. Y eso. Al final hacemos esto en nuestros ratos libres y... O sea, trabajamos... Tenemos un trabajo de 8 horas, como todo hijo de vecino, que era el que nos daba de comer. Yo ya no, yo ya no, ¿eh? Dani, ahora ya se ha alterado. Ah, de eso. Ya, mira. Yo estoy en parón. Parlar, també. Sí, sí, yo estoy en parón ahora mismo, pero sí, hasta ahora teníamos todos un trabajo de 8 horas normal y corriente y además en Indie Dev Day. Divertidísimo, lo recomiendo 0 unidades a nadie. Tot el dia, i te'n vas a dormir i segueixes pensant en coses, i te despertes i segueixes pensant en coses. Dormir, dice. Sobrevalorado. Coses. Se comenta que se puede dormir a veces. ¿No? Sobrevalorado, estás sobrevalorado lo de dormir. No, i clar, estava pensant, jo dic, i fer-la al setembre vol dir que a l'agost no fas vacances, és normal. O sigui... Ni en agosto, ni en enero, ni en febrero, ni en septiembre. No. O sea, llevamos 4 años en vacaciones, yo por lo menos. Nosotros, bueno, vacaciones sí que se hacían. Lo que pasa es que se hacían para hacer cosas en otros eventos. Para hacer eventos, o sea, no es una vacación. Y para hacer el nuestro también. Y sí, no, el tema de las fechas también tengo que decir que es por culpa de la Farga. Bueno, por culpa o gracias, o vamos a decir que simplemente al final los espacios delimitan las fechas que pueden facilitar y ya está. Poco más. No, pues ya estaré bé, ya estaré bé. Bueno, esperem. Ara. Bueno, encara, Jonathan, encara sort. I estan bé. O sea, hi havia espai i estaves bé. Encara sort que no passarà com l'any passat, que en qüestió de... que van ser 3 setmanes, una cosa així. Estava l'Indie Dev Day i el Saga, que... Uf, sí, molt poc temps. Sí, ara ja vamos a estar más separaditos. Sí. Sí, el Saga ja el desembre, no? No, sí, el desembre. Mm. I no hi ha res més al mig que sapiguem, però bueno, clar, a veure, ui, cada any... Sí que hi ha. Bueno, no hi ha res aquí, però bueno, no ho sé, segur que hi ha coses. Segueix preguntant, Dani, que jo... Sí, Dani, abans parlaves, has esmentat alguns estudis, ja AA, coses així. Clar, això és complicat, perquè es parla sovint que és un joc independent. Què és un joc independent? I entre nosaltres mateix no ens posem d'acord tampoc. Si és un tema d'estil, si és un tema de pressupost, si és un tema de tamany, si és la manca d'inversors... Però clar, de tant en tant, per sort, arriben inversors, jo què sé, com Tencent o com NetEase o aquesta gent que posa pasta i que l'estudi deixa de ser indie. Vosaltres, com a fira, traceu algun tipus de línia en tot això? Sí, però va... Depende de diverses coses. Nosotros, los estudios AAA, AA, no participan como estudio, como tal. No vienen a mostrar un proyecto como un indie. Simplemente vienen como patrocinadores
y además tienen un espacio que ya utilizan para mostrar juegos o simplemente hablar de su de su empresa y hacer talent recruitment, o sea, intentar conseguir currículums y gente. En Dana busca feina ya, Dani, tú y yo en Dana busca feina ya. Eso. O sea. Además, tenemos una feria de empleo. Sí, este año, sí. Dentro. Entonces, ¿cómo hacemos? Pues simplemente. Ah, bueno, ¿cómo definimos nosotros el tema del indie? Nosotros desde siempre, o por lo menos yo, lo he definido por que la creatividad del proyecto que se está desarrollando no se ve limitada por la financiación o el financiador, mejor dicho, del proyecto. O sea, libertad creativa. ¿Por qué digo esto? Porque llamamos indie a todos estos proyectos, pero la mayoría de ellos tienen publishers. Sí. Eso significa que de repente deberían dejar de ser, porque de repente alguien les ha inyectado dinero. No, al final yo creo que es la limitación de la capacidad creativa. No es ese inversor ni esa empresa multimillonaria la que ha dicho hay que hacer un proyecto de, no sé, del espacio en el que saltas de un planeta a otro, sino que alguien ha empezado a hacer un proyecto en el espacio, que salta de un planeta a otro y ha conseguido inversión para ese proyecto con esa creatividad que tenían. Puede que luego hayan tenido que recortar, pero eso se ve afectado por la propia producción, no por la creatividad del proyecto. Y creo que va un poco de esa mano, porque tenemos, por ejemplo, un caso conocido, Hollow Knight. ¿Vale? Sí. Hollow Knight, proyecto totalmente indie, con muy pocas personas lo peta, funciona increíblemente bien, se hacen multimillonarios. ¿Vale? ¿Su próximo juego cómo es? ¿Es indie o es triple A o es doble A o qué es? No sé si tienen. Al está costando al Silson, pero. El Silson, yo creo que su creatividad no está recortada por una necesidad económica. Quiero decir, ellos no van a decir, no, hay que hacer que el muñeco salte cuatro veces porque esto es lo que gusta y lo que vende más. No va a ir por ahí. Entonces. Yo lo sé. En plan de ahora se llevan los zombies, ¿sabes? En plan de. Te estás Ninja desarrollando un juego. Sí, estás desarrollando un juego de historia. Pase de batalla de momento, ¿no? Si vemos que en Silson de repente hay un pase de batalla, quizás deberíamos verlo con otra perspectiva, pero creo que no va a ser el caso. Llavors estàs dient, per exemple, que, per posar un exemple diferent, el Pentiment, per exemple, vale, seria un joc indie. Mm-hmm. No? Sí, porque es un estudio que está dentro de. Era Bethesda, ¿no? Sí, sí. Obsidian. Bueno, sí. Obsidian, perdón. Que realment és perquè realment és creativitat a lo loco. És una cosa que en principi no hauria vengut, no? Va, entre el Game Pass sí que hi ha molta gent que l'ha pogut jugar, si no seria més difícil d'això. Però realment sí que és completament out of the box, o sea, no té res a veure amb una cosa per poder vendre, completament cultural a lo loco. No és per mi, ja, pel Dani sí que li agrada molt, però és una cosa completament així que això està molt bé, que els estudis grans, o que tinguin diners, deixin que puguin crear coses completament així, que puguin fer fins i tot indies, encara que... Sí, normalmente lo que hacen es crear como un estudio paralelo, una marca paralela en la que se crean esos proyectos más indie, que al final indie viene de independiente, y independiente pues supongo que vendrá de independiente de una capacidad financiera o de unos recursos más grandes. Supongo, sí que es difícil, el tema de qué es indie y todo esto. Hay muchas opiniones diversas y la verdad es que como hay muchas tipologías, tampoco es fácil hacerlo. Porque tenemos un indie que se ha autofinanciado, un indie que le han publicado, pero solamente QA, o sea, solamente le han dado ciertos recursos para que funcione y traducciones, por ejemplo. Pero a otro no le han dado eso, pero además muchísimo dinero. Y a otro directamente le han comprado el estudio. ¿Cuál es indie, cuál no? Entonces, yo creo que evolucionó, o sea, la palabra en sí evolucionó igual que evolucionó con la música. Quiero decir, por poner otra analogía que es más fácil entender, con una industria similar, la música indie en su día era gente con libertad creativa, sin dinero, que tocaba en cualquier sitio y se hacía famoso, pero a día de hoy hay muchos grupos indie que mueven muchísimo dinero.
no dejan de ser indie, el tipo de música no deja de ser indie. Lo que pasa que, obviamente, pues el consumo de ese contenido ha digievolucionado y con ella ha digievolucionado la palabra, pues aquí lo mismo, es algo similar. O sea, al principio indie eran esos juegos que hacían dos personas en su casa, locuras máximas, totalmente libertad creativa, sin un duro y a ver si había suerte. Hoy en día hay muchas ideas indie que triunfan y que tienen un apoyo económico detrás grande, pero siguen teniendo esa libertad creativa, sin tener un grupo de accionistas que decidan, pues eso, que ahora se llevan los zombies y todos a pegar tiros, ¿sabes? Te iba a estar parada el cap de setmana sobre, per exemple, La Bruja de Blair, no? I després tot el que va venir, no? Que hi ha coses que s'agafen o es copien de les pròpies empreses grans que diuen, van a fer el mateix. Però ja no és el mateix, perquè estàs fent allò perquè ha fet l'altre igual que l'altre, no? El d'abans, no? Ja perd l'essència indie encara que estigui imitant a un indie, no? Això, i també per una discussió sobre un joc que és el, com es diu, el del Sánchez Crespo, era mi profe del fui a la UPF, el Master Biojuegos United, fui 1944. Però, clar, i va posar indie game i jo vaig dir, hòstia, no ho tinc clar. Perquè, clar, ara està... Novarama és Novarama, però té, ara mateix té Tencent. Però, clar, el tema és saber si su creatividad se ha visto condicionada porque Tencent ha dicho hay que hacer un juego shooter de construcción. Sí que té coses originals, perquè vaig jugar a la beta i alguna cosa dius, hòstia, això no ho havia vist, però clar, no tinc molt clar que sigui un indie. Però bueno, és igual, jo vaig posar-ho ell al hashtag, jo no tinc res. No, no ens posarem d'acord. Potser té Stand, perquè bueno, l'any passat va fer conferència, no? Però el que estava veient, l'he vist aquí i dic, hòstia, mira'l. L'he vist en el vídeo surt fent conferència. Sánchez Crespo. No sé, ens hem desviat molt, però és igual. Va, no passa res, no passa res. Jo vaig reordenant una mica les preguntes. Tu ordena el que puguis. De fet, estàvem parlant això ara de publishers, d'estudis grans, i una de les novetats sorprenents d'aquest any és la col·laboració amb un publisher triple A, com és el cas d'Ubisoft Barcelona, amb el que han anomenat el Ubi Indie. Expliqueu-nos què és aquesta iniciativa. Bueno, des de l'any passat que Ubisoft Barcelona nos ayudó con hacer una celebración, una fiesta, un algo para los indies que venían al evento. Les gustó mucho el evento, les gustó mucho el espíritu y quieren estar de alguna manera. Entonces, al final, este año estábamos buscando formas de patrocinio para que estuvieran ahí presentes y nos ayuden con cosas. Y al final, entre las diferentes posibilidades que comentamos, surgió la idea de, ¿y si nos ocupamos de cubrir el coste de Stan para algunos estudios? Y salió de ahí, planificamos hacer una especie de concurso, ellos hicieron las bases, lo promocionamos y decidieron cuatro estudios de nacionales que tendrían el espacio gratuito dentro del evento, y ahí esa zonita, esos cuatro estudios, serían los participantes de Ubi Indie. Que decían ellos, que a mí no me lo comentaron, me decían ellos, primera edición de Ubi Indie. Así que entiendo que tienen interés de volver a... Habrá más. Está bien, porque todo lo que sea promover y ayudar, claro, al final es algo bueno. Sí, económicamente, claro, es un gasto grande venir al Indie Day, quiero decir, hay que quedarse en Barcelona, la gente que no es de aquí, Barcelona no es precisamente barata. Claro, y precisamente que un estudi gran amb calés per poder invertir, precisament inverteixi en el que és el talent indie, hosti, jo crec que és superimportant. I una altra iniciativa que es fa, que ho has deixat d'anar abans, és el Talent Dev Day, la jornada entre empreses del sector de videojocs que busquen talent i joves estudiants o professionals. Com funciona tot això? Pues esto surge el año pasado unas conversaciones con la Dirección de Cultura Digital de la Generalitat sobre que en nuestro evento sí que hay talento que además está buscando trabajo, pero no estamos activamente creando algo en lo que relacionar empresas con estudiantes y con profesionales, ¿vale? Simplemente ellos se relacionaban ahí como podían. Entonces surge el poder hacer una feria, porque nosotros estamos en contacto con las universidades siempre están buscando prácticas y poder facilitar el camino a sus estudiantes a su primer trabajo.
Y surgió esta feria de empleo, la hemos ido trabajando desde hace unos meses con la Dirección de Cultura Digital y además la Ariana ha querido apoyarla como patrocinador. Entonces, bueno, pues una feria de empleo, recogida de currículums, entrevistas entre recursos humanos de las empresas y la gente que esté interesada en participar, y se realizará durante el día profesional, claro. El día 8 habrá una pequeña explicación de quiénes están en esta feria, qué están buscando de recruitment, de talento, y alguna charla, mesa redonda sobre las necesidades del sector actualmente, porque también tenemos a las universidades a veces un poco desconectadas de la actualidad. Y después, pues, unas cuantas horas, creo que es unas horas por mañana, descanso, y por la tarde, en la que habrá, pues, un ciclo de entrevistas entre empresas e interesados. Y nada, eso es todo lo que tenemos por ahora. Empieza, si no me equivoco, el lunes que viene, se lanza ya en nuestra web y por redes y todas partes, la convocatoria para interesados en ya participar. Y ya tendrán ahí en nuestra web a su disposición las empresas que participan dentro del Talent Dev Day para, bueno, porque al final tú, como profesional puedes estar interesado en entrar en The Game Kitchen y Gameloft, pero no te interesa, pues no sé, Access in Motion, porque está en Sevilla y salvo que fuera en remoto no te interesa. No puedes. Ahí podrán decidir los propios participantes con quién se quieren citar. Está molt bé, això, i això seria la primera vegada, que la primera edició, igual que l'altre, o sea, primera edició vol dir que hi haurà més edicions, i això vol dir que mica en mica ara creixem més. No, perquè això està molt bé, perquè és això, molta gent es coneix, o per Twitter, el que sigui, però després fer una entrevista de feina no és tan fàcil, o aconseguir enviar un currículum en porta freda, de dir, mira, he vingut, te deixo un currículum, me'n vaig, és diferent que això, que pugui haver una mica de tria, no? Y no solo eso, romper el hielo, quiero decir, cosas que vimos que nosotros trabajamos mucho en hacer dinámicas para que esto no suceda, es en plan de cómo te acercas como profesional que acabas de salir, por ejemplo, de acabar los estudios, con tu pequeño portfolio, cómo te acercas no solo a una empresa, sino a lo mejor a otros profesionales. Es en plan de no es fácil, tienes que tener ya como predisposición a nivel de un don de gentes o estar como muy seguro de ti mismo para poder hacerlo de manera fácil. Y este tipo de eventos lo que propicia es eso, crear como ese puente que necesitas para poder dar el paso. Perquè evita que quan surts de treballar i surts d'estudiar alguna cosa, a no ser que hi hagi bossa de treballar d'allò, però per exemple no pots no haver-ho aconseguit, després el mercat és... Bueno, el mercat de treball, com tant sabem, que és molt difícil arribar a una porta i dir hola, vull treballar per vosaltres. Diran, bueno, vale, pues bé. Bueno, si tens collons d'anar primer i després si deixes allà quina rebuda tens. Quin rebament. Veus, català, que té un lío jo. Dèiem abans... Jo vull tornar-me a apuntar. Jo ja feia el màster de videojocs per entrar als videojocs, però al final no vaig entrar. Però fa molts anys, ara jo crec que no em serviria. Però encara som joves. Sí, pues joguíssim. Som joves. I idees boges tenim moltes. Bueno, les que vulguis. Calés no. Calés no. Calés no. Bueno, dèiem abans del directe, de fet, ho hem comentat també. I és que l'any passat comentàvem amb l'Albert, quan vam anar allà a l'Indie DC, que es feia a les cotxeres de Sants, que si es mantenia com estava, moriria d'èxit. Per què? Perquè la quantitat d'estudis, de públic, de tallers, de xerrades en paral·lel, que no donava temps a arribar a tot arreu, que hi havia cues... Sí o sí, això demanava un espai molt més ampli. I aquest any us heu traslladat a la Farga de l'Hospitalet, que, si no m'equivoco, és un espai que serà 11 vegades més gran. I, a més, com comentava, s'ha ampliat un dia a la fira, en el divendres, o sigui, divendres, dissabte i diumenge, el divendres per estudiants, per aquest Talent Dev Day, per la part de premsa i tal. Què podem esperar en aquest nou espai a banda d'això que acabem de comentar del Talent Dev Day, que abans, bueno, en un espai com el de les cotxeres, que és relativament reduït, no es podia fer? Más espacio. más tranquilidad. Más tranquilidad para los asistentes, más estudios, un montaje más profesional. Nosotros este año
en todo momento estamos diciendo que es el año de la profesionalización e internacionalización, porque nuestra feria ya no se verá con los ojos de una quedada o con un evento local, sino con una feria ya, feria de videojuegos. Tendremos montaje de feria con su montaje más, no panelados, branding. Ya no serán esas mesas que simplemente distribuíamos en un espacio y les poníamos cartelitos encima. Queremos que de cara a los ojos tanto de profesionales como de empresas de toda España como internacionales desde fuera, porque al final nuestro evento también intenta unir inversores y publishers internacionales con nuestros estudios, sea más atractivo, ¿vale? Antes pues era atractivo por la comunidad, pero ahora queremos que también lo sea por el propio evento físico. Aparte de eso, bueno, pues eso, dedicar un área muy grande al B2B. El año pasado eran unas salas dentro de cucheras escondidas a las que iba la gente con una cita previa en una sala. Había dos salas y estaban sucediendo reuniones todo el rato. Hubo unas 130 reuniones y ahora estamos hablando de, no me acuerdo si, igual le estoy pecando, pero 1.500. Sí, sí. O sea, bueno, nada, porque es multiplicar 30 y pico mesas por cada media hora, por todos los publishers y tal, por los 3 días. Entonces, quiero decir, vamos a como ampliarnos muy a lo grande. Y luego el tema de la internacionalización, teniendo estudios que no son solamente nacionales, sino de todas partes, y speakers también. Queremos que haya contenido internacional y en inglés para, bueno, al final el videojuego, por suerte o por desgracia, no es un producto local. No es un queso que se hace aquí y lo vendes aquí, sino que es un el público es el mundo. El público de un videojuego es el mundo. Y es muy probable que todo tu income, todo el dinero que ganas con tu proyecto, venga, por ejemplo, no sé, de China o de Rusia. Y si tu producto solamente se hubiera mostrado aquí, no habrías tenido income. Entonces, bueno, pues eso, estamos con la parte de profesionalizar y de internacionalizar. Y como tenemos un espacio tan grande, pues nos hemos venido arriba y lo vamos a hacer a lo grande. Bien fit. Que piensa pequeño, se queda pequeño. A lo loco. Sí, sí, no, sobre todo la parte, o sea, era muy difícil escoger estudios, quiero decir. El sistema que teníamos de este tipo de mesas que comentaba Dani era por intentar aprovechar el mayor espacio posible. Es en plan de, he jugado al Tetris muchos años y esto me ha permitido tener una buena mano para poder encajar mesas, pero los que estuvisteis el año pasado se hacía ya insostenible. Sí, no sé qué había. El pasado era... No, el pasillo de la muerte. El central el pasillo no de la muerte. No podía surtir, quedabas al mig y yo no podía tirar tirando más ni en terrera. Y eso afectaba no solo a periodistas que no podían probar bien los juegos, a las propias jugadoras que iban a jugar, que no podían tener, porque había colas, no había espacio, era agobiante. Los propios desarrolladoras, pues nos hablábamos con ellas en plan de, necesito ir a hacer una reunión. Si pudiera a lo mejor pues mover los horarios o hacerlo en base a la cantidad de gente que tengo, o sea, si fuera más dinámico, que es como va a ser este año, todo sería mucho más fácil. Y entonces tener todo este espacio nos permite gestionar esto de otra manera. De fet, mirant la pàgina web, els formularis per demanar tant per ensenyar videojocs com per fer venda d'articles i de més està tancat. No sé si teniu números o podeu tenir números, però sobretot, heu tingut que dir que no a molta gent? A ver, hemos tenido que decir que no a algunos estudios, pero por suerte lo hemos dicho por causas de proyectos que no estaban a la altura, ya no porque a nosotros nos afecte de cara a tener un juego roto o no a la altura, sino porque a los propios estudios no les va a venir bien que tengan un juego que no funciona bien. Está mal, que no funciona, porque es malo para ambos. Eso ha pasado, algunos que se han saltado nuestras normativas de ideales y de conducta, y el resto por puro tiempo. Hemos intentado meter toda la gente posible. Es verdad que se han quedado fuera
pues yo diría que entre 10 y 15, pero hemos intentado meter a todo el mundo posible. En cuanto a artesanos, hemos ido con una cantidad para... porque nuestra feria no es de venta, de comercial. Entonces, nos preocupaba que si metíamos demasiados artistas y artesanos, fuera a repercutir negativamente en ellos. Entonces, habrá 40 en total y vamos a quedarnos ahí para ver si funciona. Nosotros creemos que sí, pero por si acaso queremos ser precavidos y tendremos esos 40 ahí. Y en cuanto al otro formulario, que era el de prensa, bueno, este año es el que más han solicitado por ahora pases de prensa a diferentes medios, podcasts, blogs, medios escritos. Bueno, estamos bien, estamos contentos, aún nos falta un poco más de cobertura, però bé. Bueno, és una cosa que sempre es queixen de la cobertura. O sigui, els que fan jocs indies sempre es queixen de la cobertura dels medis de comunicació, que aquí, pues... Setmana sí, setmana també, sí, a tothom que... Va guanyar un milió d'euros i fins al final de tot no van dir, bueno, així hi ha un joc. Sí. Que van dir, joc de rècord. Ja. La bruja, què, sí. Saps? Els medis generalistes normalment tenen esta tarea pendiente, sí. Falta això aquí també, que vale, està molt bé el AAA, està molt bé el Call of Duty, però hòstia, vale, que s'ho acabem, també ho dèiem abans, no? De que la indústria és mòbils i per una banda el Call of Duty, el FIFA i després tot l'altre, no? Però sí que estaria bé que estigués, que no només nosaltres, que som petits, fem coses dels indies, sinó que els grans tenir un apartat indie a la pàgina web no els costaria una punyetera merda, i no ho tenen, saps? O sea, és que és així, o sea, no vinc jo a dir-li la seva feina, però agafes un redactor... Però igual sí que les cuesta tenir una persona especialitzada que sepa... De lo que habla. Sí, si no, bueno, com que paguen a 2 euros els 25 quilos d'articles, és que clar, és que tot està molt malament. Ara, quan estàveu explicant això de que hi ha algun joc que no ha entrat perquè no estava bé, llavors és el que dieu, que vindrà algú, el provarà, et dirà, això és una merda, ho dirà tot arreu i no podràs vendre'l mai, o sigui, no podràs tirar endavant. La meva pregunta és, heu provat molts jocs, de bons, no? Muchísimos. Sí, estoy pensando en un número y no lo sé. Clar, heu fet un beta testing dels propers 3-4 anys de videojocs indies en aquest país. Nos ponemos todo el equipo y el sistema que tenemos es un sistema de puntuación, creo que era, ¿no? Es un sistema de votación y de pedir más información si no es concluyente. Porque nos llegó alguno que era un documento de Word, un mail. Sí. Yo quiero hacer un juego de un muñeco, un tengo una idea y aplasta setas. Yo creo que para septiembre lo tengo, ¿vale? Venga, gracias. No. intentamos ser... ni el pitch. ¿Sabes? El pitch, sí. Intentamos que realmente no basarnos en coger solo los mejores, sino coger variedad de géneros, variedad de estilos, lo que creamos que pueden ser buenas ideas, eso, siempre y cuando sean funcionales. El problema es que nos llegan muchas cosas que ya no solo el doc, que madre mía, sino juegos que no funcionan, literal. O sea, no arrancan o cuando arrancan no van, se buguean continuamente, o sea, no es un demo presentable. Uh-huh. Entonces, es lo que podía presentar una empresa, que al final es... Ni siquiera, es que a un mínimo es en plan de, no sé, es que esto lo presentas incluso, creo que en un instituto o en un examen y te dicen, pero bueno, ¿dónde vas? Claro, o sea, es que al final, en este momento, lo de la profesionalización... No va solamente por nosotros, también va por los estudios. Claro, claro. Entonces, si estamos hablando de que estamos en una feria de exposición, la más grande de España, con más estudios, más de 120 proyectos que se mostrarán, que están buscando financiación y hacerse un hueco en la industria, quizá el proyecto más de estudiante o novel o experimental, que no busca promover ni mostrarse al mundo, tiene otros espacios. Hay otros espacios, hay quedadas de desarrolladores. En la gente de Barcelona Game Creators, por ejemplo, hacen un encuentro cada mes y allí se puede hablar de lo que estás creando y haciendo y conseguir feedback y mostrarlo al mundo. No, y dentro de 2 años hacer el canal Indie Dev Day, llavors, pero en cap, pero estigui ya más avanzado el juego, ¿no? Puede ser. Claro. El juego funcional, o sea, que debe estar funcional. Claro, este grupo de quedadas, por decirlo de alguna manera, o de comunidades, lo que buscan es compartir el desarrollo de esa demo, de esa build, de esa vertical slice, es en plan de
mira, hoy he hecho estos botones, ¿sabes? Es en plan de, se reúnen una vez al mes, creo que es cada cierto tiempo y pueden presentar, pues mira, así ha sido la evolución de nuestro videojuego. Entonces, los pueden ser prototipos que no son funcionales, pero tienes como el apoyo de una comunidad, un feedback, y todo, es como otra visión completamente diferente. O sea, los demos, los vertical slides que salen de esas quedadas, son las que habría que presentar al indie. Claro. Y ha habido un juego, no lo digáis, que os hagi flipat moltíssim, que heu dit, uala. ¿Para mal o para bien? Para bien. Bueno, a mí hay un juego que me flipó desde el primer momento. Perdón. que me flipó desde el primer momento, se llevó 2 premios y me dio mucha pena que se quedara en el frigorífico durante 2 años para volver este año. Y es Ugly. Ugly, de Team Ugly, es un juego que me fascina por su arte y por sus mecánicas. Es verdad que es un compendio de mecánicas de otros juegos y una reformulación de estos, con una narrativa que a mí me llama la atención, pero ese juego a mí me sorprendió. Y luego, bueno, tenemos un montón de juegos que son increíbles, como la gente, los juegos que está haciendo Chivijo, Undercoders y Talpa Games, o la gente de Nightwitch. ¿Vale? No podemos hablar. De Koa no podemos hablar. No, que hay embargo. Lo que más me gusta es que hay mucha variedad. Quiero decir, por ejemplo, este año, el año pasado tuvimos de terror juegos muy buenos hechos aquí. Tuvimos juegos narrativos muy diferentes, tuvimos visual novel, tienes de todo, es que tienes una variedad tan grande de géneros que realmente yo no puedo decir solo uno, es como súper difícil, ¿sabes? Sí, además tenemos eso, unos cuantos desarrollos bastante potentes, el desarrollo de Luto, sí, o de Ocultist, son proyectos. Té de l'Ocultist tenia problemes, nosaltres l'altre any, que el vam veure, ja el vam veure l'any passat, sí, que dèiem The Oculist, que ho fèiem malament. The Oculist. No. El Oculista, dije yo, ¿cuál? Es que me quedé así como diciendo, ¿de qué me estás hablando? ¿Qué Oculista? The Oculist, y yo, És que és difícil. Sí, bueno, de fet, The Oculist, que està a tot arreu i està guanyant premis, sí. Té molt bona pinta. Bueno, parlem de noms. L'any passat teníem, per dir alguns dels que hem entrevistat, que són ja amics del programa, The Crown of Boo, Clem, de Library of Babel, Curse of the Sith Rats... Ja, mitja graella la tenim, eh? O sigui, ho hem fet tot. No, és que aquest programon! Parlant fa un moment, Coan the Five Fairies of Mara, Mick and the Witch Mountain... Tot això ja ho vam veure l'any passat. Jo no sé si teniu idees, on us puc parlar... Si os puedo hablar, pero yo no veo la boca porque meto la pata. ¿Has podido decir algún estudio de cosas que no estiguen en principio anunciadas? He hablado, por ejemplo, el tema del Ocultist, de cosas que pueden ver ahora, ¿qué tal? Y nosotros tenemos NDAs con proyectos de publishers que no pueden revelar juegos. Pero es que claro, no puedo decir. No, es que yo voy a meter la pata. No preguntis aquestes coses, tio. És que quan tanquem, diem que ho parlem amb ells, ho gravem tot i ho traiem tot després, que ens ho pel TikTok, així puja la gent. Sí, pero te puedo decir que vienen cosas, se vienen cositas. No, bueno, hay juegos. No parli, cuidado. Es que no sé si... Es que la verdad es que no tengo ni idea de... Hay muchos que, digo, están bastante bien, pero no puedo decir si han... Yo creo que sí que están mostrando en redes cosas. O sea, el Prelude de Dark Pain tiene muy buena pinta. El nuevo juego de... Ay, este no sé si puedo decirlo. Sí puedo. Creo que sí. Yo no me acuerdo. El juego nuevo de Sword of the Necromancer ya se ha anunciado, ¿verdad? Sí. Fem promo, avui fem surt, no? El racó de l'indi surt, no? Avui parlem del que surt aquest divendres i, bueno, els vam tenir aquí per parlar del Kickstarter de la segona part, de Revenant. Té una pinta brutal. Pues, creo que no hay ningún problema con hablar de la mayoría de juegos. Pero bueno, yo casi recomiendo que se prueben allí y ya está. O sea, no hay nada... Bien, Dani, bien. Un juego de Kojima no va a estar presentándose
No, la Microsoft, y me decía, yo a lo loco. No, teniu previst, a veure, ara que està... Hay alguna cosa, però no la puedo decir, sí. Vale. Sí que hay alguna cosa. Algún, quizás algún World Premiere de esos, però sucederà allí. No, a veure, jo estava pensant, perquè com a fira, normalment, la vostra fira sí que és a l'indie, són gent que al principi anava allà a ensenyar els seus jocs. Això era així, a l'inici. Ara ja va agafant volada, no? Deia, és la primera vegada que es podrà jugar a tal joc, no? O sigui, ja va agafant el tema de fira de veritat de tota la vida, no? Que és... es presentarà un joc nou de tal companyia, no? Que en aquest cas seria una companyia indie. Clar, això de mica en mica sí que va donant encara més repercussió a la fira. Clar, a vosaltres us interessa... Sí que, deberíamos... O sea, sí que va haver juegos que se juegan por primera vez en nuestra feria. Eso sí es verdad. Pero no son juegos de estudios que ya tienen una, un recorrido. Por tanto, si yo ahora dijera la primera vez que se jugara, no sé, Vegansters, que no es así, pero Vegansters, pues será en Indie Day. Bueno, eso puede ser interesante, el saber que hay un número de juegos que solamente se conocerán en esta feria, pero los títulos son un poco irrelevantes porque aún no los conoce la gente. Claro. Entonces sí que supongo que en algún momento haremos una nota de prensa o algo con todos los juegos que se han creado para... Quiero decir, que no han parado en ningún otro evento antes de llegar a Indie DBI, que son como su primer evento en el que... Claro, al final es un World Premiere. Y aquí habrá unos cuantos, ¿eh? La verdad es que puede que el año con más juegos que no se han conocido antes. Claro, porque eso es muchos de los que... Muchos al cap ara al Haneda Girl, de l'Estudio Cova, el van provar l'any passat, i parlant amb el David Flores... deia, sí. No, és que el que tenim fet del joc ara mateix és això. Si et surts d'això, està tot trencat i encara li queda temps. Sí, sí, con todo lo que le queda, este año ni siquiera se podrá probar. Sí, podrà venir, sí. O sea, que aún le queda bastante. I també, si malament no recordo, va guanyar premi sí, a millor sí, joc sí. O algo així. Se llevó el, no sé si el de mejor juego, puede que sí, o el de, o ambos, no lo sé. Juego más esperado, eso seguro. Seguro. Mm. Porque todo el mundo que lo probó dijo, esto es increíble. Es que era sí, muy sí, bueno. Una pasada. Bueno, es muy bueno, mejor dicho. I no us faria gràcia fer com una conferència general? Saps com a l'E3 de dir, ara viene Microsoft i ha de fer la conferència. Sony, no sé què. Una conferència que fos de l'Indie. No estamos en ese punto. Encara no estem en aquest punt. No estamos aún en ese punto. El talento, o sea, la industria española no se alimenta lo suficiente de eventos locales como para que eso les repercuta de alguna forma. Más les vale que consigan anunciarse o verse en E3 Gamescom, muchísimo antes que Indie Day. Lo de Indie Day puede ser una ilusión para pequeños proyectos. Que quizás algún día hagamos algo más eso, que se parezca a una feria internacional de las fuertes con la industria española. Quizás, sí. Pero ahora mismo creo que estamos bastante hasta arriba como para... Bueno, ¿cuándo podemos hacer? No. Son ideas que se lanzan al vuelo. De moment progressa adequadamente. Sí, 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 és això, sí, està bé. Va creixent i cada any més gran. He parlat molt de videojocs, però una de les coses també superimportants de l'Indie Day són les diferents ponències que feu de gent de la indústria. I, bo, de fet, tindrem a la nostra amiga del programa, la Mariona Valls, de Mango Protocol, o gent que fa coses tan meravelloses a nivell educatiu com la Isicano. No sé com ho teniu, o si ja està més o menys organitzat, calendari de ponències i tal. Bueno, teniu un fil a Twitter, per si la gent no ho sap, on, no sé si aproximadament cada dia o cada X temps aneu presentant la gent que vindrà. Tindrem temps a poder veure tot això? A ver, ya tenemos casi todo cerrado. De hecho, ya debería estar cerrado desde el día 15, pero no está acabado. Pero estamos lanzando poco a poco speakers. De hecho, deberíamos haber sacado hoy otro. Pero bueno, todos estos contenidos, el problema, como siempre, es que va a haber dos conferencias a la vez. Y algo habrá que decidir a qué ir. Y la verdad es que estamos muy contentos con los contenidos de este año porque van a ser potentes. Van a ser potentes porque va a haber mucha diversidad. Y eso siempre es bueno, tener mucha diversidad y diferentes ámbitos que se toquen, porque siempre en otros eventos, o incluso en nuestros, se nos dice
es que de arte no había nada, o de música, de sonido no había nada. Sí. Pues vamos, o sea, a intentar cubrir todos los palos, vamos a decir. Sí, algo que intentamos mucho es que sean, que sean útiles las charlas. O sea, no solo para la gente que va del evento a jugar a juegos, sino para la gente que es profesional. En el sentido de que está muy bien que se dé a perfiles como, por ejemplo, artistas y programadores, creo que somos como lo más conocido de, sí, del sector, sí, de videojuegos, pero hay millones de personas que hacen otros trabajos que hay gente que ni siquiera se plantea, por ejemplo, los economistas. De game design hay un abanico de diremos profesiones que la gente no conoce. Claro, sí, pensé que el game design es el diseñador de niveles y ya está, no, pero claro. Ya está, claro, el game design diseña cosas, ¿sabes? Claro, diseña cosas. Diseño de batallas. De batallas, de economista. Niveles. De game design de UI o UX. Claro, hay un montón. Artistas de concept, artistas de no sé qué. Y bueno, ya que no solo para el proyecto, sino alrededor del proyecto, marketing, periodismo, entrevistas, comunicación, localización. Es que claro, es verdad que siempre has parlat d'això, del dissenyador. Bueno, com fèiem el màster era programador, artista. Artista. S'acabó, punto, pa'lante. No havia ni disseny. En esa època encara no hi havia ni dissenyador de nivells, perquè bueno, fèiem els nivells, el motor el fèiem nosaltres, no utilitzàvem ni un real ni res, i llavors, bueno, o sea, si no hi hauria hagut, el dissenyador de nivells era quasi bé el programador o l'artista, no hi havia. Però clar, ara, és una indústria, més d'això ens ho diuen, clar, hi ha moltes coses que es fan al voltant. Perquè un joc funcioni bé, han de fer moltes coses. Sí, además ahora hay perfiles incluso intermedios, o sea, ahora algo que está apareciendo mucho y que son perfiles muy demandados son los perfiles intermedios, como por ejemplo el technical artist. O sea, la evolución de la tecnología y la evolución de lo que son las empresas crea ese tipo de perfiles que necesitan ser como el caballo a mitad entre un perfil muy técnico y un perfil artista, por ejemplo. Si no lo entiendo. Entonces, sí, eso es ni siquiera, la gente le abre y dice, ¿qué me estás contando? ¿Sabes? Eso es vital. Això també passa. És molt bo que es visualitza. Això és veritat, aquest perfil en el món de la informàtica normal també ja passa a nivell entre la part de front-end i back-end, la capa de disseny, de dir, no, jo vull fer això, i l'altre diu, home, espérate, que això no es pot fer, com que no es pot fer? I així, doncs allà falta la persona al mig dient, no, espera't, vamos a estudiarlo. Esto sí. Alguien con dos, eso es, algo con dos conocimientos. O cosas que no se tienen en cuenta, como por ejemplo, tema de producción, tema de legal. O sea, un año tuvimos una charla sobre legal, sobre sindicatos. Es en plan de, es que ni siquiera la mayoría de la gente se plantea este ámbito cuando estás pensando en un videojuego, cuando tienes una idea de un videojuego. Y es muy importante porque lo necesitas si quieres salir a nivel profesional, sí, a nivel de ventas. Clar, ara estava pensant que els indies sempre s'ha pecat en el sentit de que com t'agrada de programar, no, pues fas 45 hores cada dia. No? És una miqueta la idea aquesta de t'agrada una cosa, llavors ho dones tot i llavors depèn de la companyia, pues aprofiten una miqueta més de tu, de vegades. No? Que això també s'ha de tenir present, que és tenir un bon sindicat o algú que et protegeixi davant dels altres. Uh-huh. Pues, també està bé, que si no, malament. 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 Doncs sí, ara deixar una miqueta de banda en si el que és la fira, en què és l'Indie Day. Dani, deixa'm felicitar-te pel teu nou gir professional, perquè fa uns dies el Dani anunciava xarxes que deixava la seva feina de consultor, bueno, la feina com a mínim la que donava un sou fix cada mes, per ja ara sí dedicar-te 100% a l'organització d'esdeveniments, com per exemple l'Indie Day, perquè no és l'únic esdeveniment que organitzes. A més, tenim el Indie Dev Play, que aneu fent en diferents puestos. Ens expliques una mica què més coses fas. Sí, sí. Bueno, primero, gracias. La verdad es que yo estaba comiendo demasiado y creí que igual ya dejar de comer y de poder pagar la comida era bastante... Bueno, así, oye, pues queda tipito. Sí, nosotros, o sea, yo... Hemos estado trabajando en crear diversos proyectos alrededor de todo esto para que quizás hubiera una continuidad y yo pudiera, por ejemplo, en este caso, dedicarme ya 100% al tema de eventos. Yo también formo parte de la organización de un evento parecido a Salón del Manga, pero en Asturias, que justo se hace la semana antes de Indie Dev Day, es un problemón esto. Bueno, se ha liado la cosa. Entonces, el Indie Dev Play es un proyecto que nació el año pasado
para irnos a otros eventos a hacer nuestra zona indie allí, ¿no? El año pasado fue pues Gijón, Bilbao, Amposta y puede que ya, el año pasado. Y no, y Madrid, una pequeña cosita. Y funcionó también, que dijimos hay que crear este proyecto recurrente y que funcione todo el año, y vamos a ayudar tanto a entidades que quieren hacer cosas relacionadas con videojuegos en su comunidad y no tienen los recursos o no tienen el tejido, como a eventos que no les importa el tema de los videojuegos ni el indie, pero quieren tener una participación ahí. ¿Por qué viene esto? Nosotros hemos ido a un montón de eventos, porque además de hacerlos, nos gusta, somos frikis de todo esto, ¿no? Es nuestro hobby el tema de videojuegos y muchas más otras temáticas relacionadas, y entonces hemos visto cómo en otros eventos se relegaba la parte independiente, la parte del videojuego independiente, a esquinas, a pasillos, sí, a cosas de paso entre el resto de actividades, y creemos que hay que darles un poco de valor. Entonces nosotros nos ocupamos de tanto de dinamizar estas áreas como de toda la gestión, convocatoria de estudios, ayudas, todo lo que toque de para poder realizarse. Y este año vamos con Galicia, Bilbao, Gijón, Madrid, Amposta, Terrassa. ¿Fuera? Puede que Portugal. Área internacional, ya mica en mica. Sí. De hecho, nos vamos a Alemania a hablar del proyecto, a la Gamescom. Entonces, bueno, hemos creído en este proyecto y bueno, vamos. Lo que pasa es que el tiempo es complicado gestionar todo esto a la vez. Porque ahora mismo estamos gestionando dos indie play a la vez que nuestro evento principal. Claro. Big ya se puede participar desde nuestra web. Ya sí, ya salen las. Panel Sirius Bilbao, ya puedes aplicar. No sé si es mola, este siempre digo que está muy bien la del Panel Sirius de Bilbao. Sí, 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 la verdad es que, bueno, y además es un sitio, si no te llueve, es sí, maravilloso. Se come muy bien. Bilbao mola. Poco de lluvia ahora, igual no pasaría nada, ¿eh? No, que si plou fa més calor, ara. Aquí a l'estiu si plou fa més calor després. Aquí no val, ara. Bueno, jo, si us sembla, per no treure-us més temps, perquè sí, podríem no, estar tota la nit, eh? Aquí, mentre estan fent programa, això amb altres, no poden organitzar tres indie devs d'aquest mes de nous. Sap greu, perquè no esteu actualitzant a fins. Falta alguna població d'Espanya que li facin un indie dev d'aquests. Sí. Bueno, us volia fer una última pregunta, i aquí sí que és una recomanació, heu dit alguns ja, de fet, però una recomanació de joc indie nacional que hagi sortit i del que s'ha anat presentant però que encara no s'ha publicat, que heu pogut veure o que heu pogut jugar, també una recomanació. Nacional que s'hagi publicat. Jo voy, además, a hacer doble, ¿vale? Ahí lo tienes. Voy a poner un indie nacional e internacional. O sea, voy a hacer todo, ¿vale? Juegos que ya, o sea, indie que ya ha salido, recomiendo a todo el mundo que pueda, Outer Wilds internacional, ¿vale? De fuera de aquí. Un juego que depende cómo te entre, es posible que pienses que es el mejor juego de la historia. Luego, nacional, The Nightwish. Creo que une muchas cosas muy interesantes, además de un arte increíble y una narrativa muy guay. Recomendado, de Valencia. Y luego, que estoy esperando que salga, Clem. Clem sí, se llevó el premio hace un año. No, hace un año no, hace dos años. Como juego más esperado. Y el año pasado, juego con mejor narrativa. Y estoy deseando poder ver cómo acaba. Sí, vam jugar a la demo. A dónde llega. Clar, vam jugar a la demo inicial. Clem de Mando con Protocol, correcto. Sí. Me lo has quitado, ¿eh? Sonó justo. Ah, te lo he quitado. No, ya cambié yo. Pues más, a més, Clem et deixa la demo en un cliffhanger. Sí, diu. I ara? Sí. ¿Por qué? ¿Cómo fas això? Y te dejo a ti, Lau. Vale, yo voy a tener que cambiar el segundo, pero bueno. Venga, voy con dos. Un internacional, que es el Tunic.
porque yo creo que hace años Stunic es un zorrito tipo Zelda conoce Dark Souls, como digo siempre. Jugazo, lo recomiendo muchísimo porque además tiene una adaptación de la dificultad, o sea, puedes seleccionar tú la forma en la que quieres jugar y me parece un puntazo. Y luego uno que ha salido hace poco, porque a mí me divierte muchísimo, que es el Do Not Feed the Monkeys, que ha salido el de 2099. Mm-hmm. Tenéis también la primera parte, que es, este es como en el espacio y en el futuro, y luego tenéis el anterior, porque yo me río muchísimo haciendo de marujana por cámaras, ¿vale? Yo me lo pasé muy bien y me divierto mucho desvelando los entresijos y todo lo que viene a ser el acertijo que tienes que ir sacando. Además, es muy divertido. Y tenía el Clem, obviamente, pero el otro que estoy esperando mucho es de... Es que el nombre es súper largo. The Fabulous Fair Machine, creo que es el nombre completo. Lo estaba buscando ahora en Steam. Una cosa que es deriva aquí el programa és que últimament els noms dels jocs són massa llargs. O sigui, sí, cada vegada són més llargs. Jo trobo que han d'explicar el que passa en el joc, però... Lo he dicho bien. The Fabulous Fair Machine. Que probé la demo el año pasado, lo llevaron al BIG. Uy, mira, me está saliendo hasta el vídeo ahora. Y me, de Ficciorama, y me flipó. O sea, cualquier persona que le gusten los juegos de mesa, este juego le va a encantar porque tienes que ir conquistando países, vamos a tipo un Risk o algo así, pero con el miedo de la gente, creando una especie de fábulas con cómics que de lo típico de, yo qué sé, los cocodrilos en las alcantarillas, ¿sabes? Tienes que ir creando como paranoia en la sociedad con este tipo de leyendas urbanas, vamos, ir conquistando así los países. Es además vida, un arte. La vida misma ahora mismo, básicamente. Exacto. Además tiene una narrativa por detrás, tiene un estilo cómic y tal, y me tiene... Y además, o sea, es que está hecho por la gente de Ficciorama, que son de Don't Feed the Monkeys. De Don't Feed the Monkeys. Y o sea, esto tiene un valor como añadido, ¿no? Porque ya sabes que hacen ese tipo de cosas... Guay. Sí, alternativas. Yo lo recomiendo mucho porque es el típico juego que yo empecé a jugar. Tiene un nivel de entrada un poco alto, en el sentido de que tiene mucho, es denso, ¿vale? Es un juego denso. Pero cuando me di cuenta, no es mucho texto, sino que son mecánicas que son de gestión, claro. Entonces tú tienes que aprender a usarlas. Pero cuando me di cuenta, llevaba 4 horas jugando, ¿sabes? O sea, lleva esto que empiezas y dices, ¿tú qué ha pasado? Llevo 4 horas aquí. Pues es uno de esos juegos. Vale, pues hostia. Entre, el Dani ho ha anat ficant per aquí el d'això, però ja farem un recull de tots. Sí, ho posarem a les notes del podcast. Sí, jo no jugava a jocs indies quasi, i des que estic aquest programa no paro de jugar a jocs indies. I no pares de gastar. Això també, però això és bo. Però són baratos. En un, sí, lo que te, no son Call of Duty, tienes 5 juegos indies. Sí, no, otro cortito que está al salir es el de Construct Team, ¿verdad? El de Sisterhood, que probé la demo hace poco, pero... Queda un tiempo, creo. Sí, sí. Bueno. 2024. Sí. Pero bueno, que está... O sea, quiero decir, no, esto es de... Saldrá, ¿sabes? 2024 estamos a casi medio año, o sea... Ya está. No pues queda res, Laura. Vamos rápido. Bueno, doncs, moltíssimes gràcies, Dani, Laura. Us desitgem molta sort, molts encerts. Si podeu descansar una miqueta... Trobeu el moment. Poc, també. Perquè si no s'organitza sola la cosa. Però... Ens trobarem allà al setembre, cap de setmana, del 8, 9 i 10. Jo teniu les entrades per comprar. Abans de vacances per anar, Estava de vacances jo i torno el dia abans. Como tiene que ser. Sí, és veritat. A més està bé, perquè dilluns és festa. També és veritat una cosa. Es pot anar els dos dies oberts al públic a la molt fira malament... i dilluns descansar. Que la Starfield surti aquella setmana, també us ho dic, eh? Ah, bueno, igual no sale. Hòstia, no pot ser. Exclusiva. No. Sabemos algo. Que... Ojalá. Me hace mucha gracia cuando me viene gente preguntándome, oye, ¿tú sabes cuándo vas a...? Bueno, nos pasaba antes. ¿Sabes algo del Sales Song? Y yo miro a este... Son ser niños y yo mirando, hago un evento indie, no soy Dios, ¿sabes? No sé las compañías... Cuando van a sacar los juegos. Que es donde está la verdad. Mira, Twitter, a ver si te lo cuento. Y si te enteras, dímelo, ¿sabes? Es plan de cuéntamelo. Era muy gracioso. Una pantalla negra de Bethesda dient, no, 2024. S'acabó el món. Pues nada. Déu-n'hi-do. Moltes gràcies. Ens veiem al setembre. Sí. Gràcies per haver vingut. Ja farem una entrevista allà, que no tireu temps de res allà, segurament, no?
¿Cómo es el último? Es que parlo molt ràpid, de veritat. Que una, o sea, ja parlarem amb vosaltres 5 minuts allà i us gravarem un moment, si acaso, durant l'indi, però segurament aneu tan liats que serà quasi impossible. Però bueno, ja... Vamos a intentar que sea posible hacer cositas. Vale, bueno. Durante el evento no estar de nuevo corriendo de... Sí, ser loco, dos cabezas locas corriendo, pero... Que ara és molt gran, eh? Si heu de córrer per allà, sí, és molt gran allò, eh? Bueno, como que hemos pensado en si tener un patinete de ese tipo. Pues no seria mala idea. Sí, no lo planteo, eh? Así que... Bueno, cuenta como ejercicio, eso cuenta como ejercicio. De gimnasio, no hay problema. 10.000 pasos, ¿no? De los 7 de los móviles. Los pasos de diario los doy todos. Suelo deciros que a vosotros os interesa. Estamos trabajando a ver si es posible que tengamos un espacio para podcast. Vamos a ver si es realizable, porque nos gusta hacer las cosas más o menos bien y las necesidades técnicas, bueno, pues están ahí. Sí. Y nada, os dejamos con la primicia de que estamos desarrollando un Tinder para Indie Dev Day. Ahí lo dejo. Adiós. Sí. Cada uno que lo interprete como... Ahí lo tienes. Cada uno que lo interprete como quiera. Y poco a poco, estas semanas... meses, se irá dando más información. Hostia, o sea, que aquí sí que hay, aquí ya negoci. Aquí sí. Tú lo he dicho, el Tinder del Indie Dev Day, no se sabe si, para qué es lo que une. ¿Para qué? ¿Para qué? No sé, no. Lo dejo ya, vosotros. Ya hostia, ara deixarà aquí. Bueno, com el Tinder, parlar. Com el Tinder, de fet. El Tinder, sí, també el Tinder és més a saber què et passa. Vas a fer un cafè o... no saps. Hòstia, molt bona. Pues aquesta ja anirem seguint. Ja, sobre una cosa a Twitter us posareu, suposo, on està la verdad. Sí, si no es cau. Tinder amb Y. Vale, esperem que no. Poco a poco irá saliendo más información. Vale. Bueno, ja ens apuntarem. Jo no, bueno, depèn del que es busqui, clar. Jo no. La meva dona està aquí al chat, però sí, depèn del que es busqui, el Tinder aquest. Tinder. A veure, no passa nada. Tenemos muchos juegos de palabras para esto. Sí, no sé cuál será. No sé cuál será al final. El que salga ganador, pero. Pero bueno, que no tiene por qué relacionar personas, ya veremos qué cosas. Bueno, cosas mágicas. Bueno, nos entretenemos más. Seguiu-los a xarxes, a la seva pàgina web, indiedevday.es, diria que és. Sí. I a Twitter, i si no, bueno, nosaltres ens farem ressò de tot el que vagin ensenyant, perquè ens agrada molt l'Indie Dev Day. Gràcies. Perquè són gent molt maca, perquè fan coses superxules i superoriginals. Heu vist que treballen no molt, sabem, o sigui, se'ls ha de pujar. Treballen molt, treballen massa. Això del Tinder no sabem com anirà, però que fan coses molt xules, com per exemple l'àlbum de Cromos de l'any passat, que era l'hòstia. Sí. O sigui que, sorpresa si hi haurà. De nou, moltes gràcies, Dani, moltes gràcies, Laura. Ens veiem al setembre. Parlarem d'això del podcast. I res, moltíssimes gràcies. Espero que us ho hagi passat bé. Vosaltres. Gràcies. Que hagi bé. I ja quan passi la fira farem més coses. Sí, ja us quedarem. Comencem el bloc de notícies i... Amb qui podem començar, per variar? Amb qui podem començar? Podríem estar tot el programa parlant de nou de les novetats de la compra d'Activision per Microsoft. Però no ho farem. Primer... perquè segurament en les dues últimes hores que portem de programa han passat coses, segurament. I per tant, el que diguem ja no serà actualitat. El que sí que podem dir és del que ha anat passant aquests dies. Correcte. D'una banda, avui s'acaba la data límit, patapap, que encara que semblés que era un desastre tot això i que Microsoft havia pagat 3.000 milions i no sé què, que no passa res, que ja van dir que es podia ampliar. Que es podia fer uns mesos i que no passava absolutament res. Vale? Això d'una banda. No sabem si ja s'ha fet, no sabem si es farà d'aquí un temps. Però deia, no passa que, res. Bueno, alguna cosa haurien de dir, suposo. A veure, finalment, no ho hem enviat a Twitter. Sí. Segurament alguna cosa, el Warren deu haver dit alguna cosa, no? Sí, sí, recordem que tot això és horari americà, per tant, aquí més o menys serà a les 9 del matí demà, quan acaba la data límit, no? A les 12 de la nit... Pacific Time o una cosa d'aquestes. Bueno, sigui com sigui, què ha passat? Segur, sabem que Sony i Microsoft ja han pactat allò que es va dir, famós, de que Call of Duty sortiria durant 10 anys a consoles PlayStation, la que sigui, que hi hagi en aquell moment, i, ojo, només Call of Duty.
perquè també hem sabut, per Twitter, evidentment... Tot és per Twitter. Tot és a Twitter. Que l'acord que tenien, que van signar amb Nintendo, era per portar altres jocs d'Activision, no només Call of Duty. I és el mateix tracte que se li va oferir a PlayStation al senyor Jim Ryan i no va acceptar. De moment sembla que Call of Duty arribarà i, bueno, doncs el dia que surti un Crash Bandicoot exclusiu a consoles Xbox, Switch o la que hi hagi en aquell moment i no surti a PlayStation... Es cremaran coses, eh? Es cremaran coses. Dit això, i relacionat amb la compra, aquesta setmana la gent de Microsoft ha reactivat el matchmaking d'alguns dels Call of Duty clàssics que, de 360. Que deien que això era perquè havia el pacte. Home, no ho sé. És curiós també que hagi passat. Home, és curiós que hagi passat tota aquesta setmana. Sí. I és que hi havia jocs que no permetien ja buscar partida, com pot ser Modern Warfare 3, Black Ops i Black Ops 2, i ara mateix són dels jocs més jugats a Xbox. Correcte. Després de 10 anys, 12 anys, no sé com. Però és que el Call of Duty segueix sent l'hòstia. Ah, no, evidentment. A més, fa molta gràcia llegir a la gent que els està tornant a jugar ara, de dir, hòstia, sense haver de jugar per treure les skins, els passes de temporada, totes aquestes això coses... Això potser fa més mal que bé, eh? Cuidao, eh? És cert, però aquí sí que és clar, no, bueno. En aquella època, diguem que el que tu guanyaves a base de jugar en aquests multiplayers era anar pujant de nivell, pujaves de nivell, et donaven més armes, però quan arribaves al nivell... no me'n recordo, 40 o 70 o no sé, o 50, es resetejava i tornaves a començar de 1, prestigio 1. Tenies una batalleta més, però... I colors daurats i coses d'aquestes, però vull dir que ja està, bueno, no hi havia skins, no hi havia gent disfressada de gat ni coses d'aquestes. És que és molt bo aquell meme que hi ha que diu com comença i com acaba, no? Es veu ja tots tios militars superserios i acaben tios amb un gorro de Papa Noel, saps? O sigui, és una miqueta dramàtic, no? Però en tot cas, bueno, ha sigut curiós que ha sigut aquesta setmana, segurament potser estaven esperant allò, va, arreglar el netcode, no? Em sembla un problema de servidors i ja està. I bé, jo tinc a dalt, tinc per baixar-los i provar-los, a veure com es veuen a la Series X, almenys... Sí, no he mirat el tema de retrocompatibilitat, no sé si sí, ho són. Sí, ho són, em sembla. Sí, ho són. Pues, el ja, Modern Warfare... aquesta nit a tirar tiros. Hòstia, mira, els Call of Duty de 360 els tinc tots aquí darrere. Jo els tinc a dalt, a les capsetes. Que, així que no descarto absolutament res. Et sembla si passem a parlar de Sony? Bueno. Que tenim doble notícia. Correcte. Aquí el tenim. First notícia. Vull, espera't, però jo el conto toca. La música no sé com està, potser està... No, està bé, això, perquè ho tinc superarreglat, això. A veure, us recordem? O sigui, això, bàsicament, és el comandament. És que el nom és Mando Access? Sí, o sigui, el comandament es diu Access. Access, així. També... No, no tinc clar jo que sigui el millor naming que se li ha posat a un comandament. Play Access, o Access Play, o... Saps? És xulo, eh? És guapíssim, però... Bueno, us recordem el comandament... No sé, avui no sé ni llegir. Sí. En castellà, la botiga oficial de PlayStation es diu Mando Access. Aquesta és la marca. Mando Access. Bueno. Gamepad Access, que m'anglès, bueno, està millor. Controller, Access Controller. Access Controller, també. Us en recordeu del comandament adaptat de PlayStation 5? Doncs aquesta setmana hem tingut novetats. D'una banda, sabem el preu, 89,99, i que estarà disponible el 6/12/2023. Podem ser reservar a partir d'aquest mateix divendres 21. El cert és que el comandament té molt bona pinta i segurament se li donarà un bonus, més enllà de la seva finalitat accessible. Si és veritat que jo veig això per jugar a altres coses que ara mateix no juguen bé. O sigui, és un mando bastant... Bueno, és que, i és clar, que, de fet, mirant el vídeo aquest de presentació que tenim de fons... El fet de que sigui accessible per gent que tingui algun tipus de disfuncionalitat, que no... Més enllà d'això, a mi el que m'estan venent és un mando xulo que té palanca i botons. Això és un... Palanca i botons... Clar, a priori a mi em fa pensar en altres coses. I el preu
Hi ha molta gent que s'està queixant dient que el preu és molt car. No, no és car. A mi no em sembla especialment car quan un comandament normal se'n va sobre els 60-65 euros. Sí, i si agafes l'Elite val 200 euros, o sigui, és bastant millor. Bueno, va dir jo no, això té una altra funcionalitat, però ja us dic que bastanta gent jo crec que el potser el compra per utilitzar-lo per altres coses, o sigui, bàsicament. Jo dic, per un joc de lluita el veig claríssim. O sigui, no, no, no hi ha més. Sí, sí, a poc aquesta, que aquest estic, aquesta boleta funcioni correctament. A més té perfils. Si us heu fixat, això del profile és perquè pots per fer-ho per diferents jocs, vale? És a dir, amb aquest joc vull tal cosa, per això tal altra, saps? O sigui... Jo ja dic, jo tinc la sensació aquesta, que originalment sortia amb la idea aquesta de necessitem un comandament accessible, sí, però que ha arribat un moment en què han dit, espera, que això al final és un comandament que cadascú se'l fa al seu gust, sí, amb diferents palanques, reassignant botons, posant botons més grans, i això ja passa a ser un comandament personalitzable. I com a idea mola bastant. Sí, sí, sí. Està molt bé. Sí, que a favor de... Podria ser. En realitat, a favor de qualsevol aparell. Sí, sí, que millori les... Podria ser que el de Microsoft, si és millor, no ho sé, no n'entenc i no... A simple vista sembla millor el de Microsoft en el sentit de per lo que està fet, està més orientat. Aquest és això, és més adaptable, però clar, aquí també tens multitud de possibilitats, també, o sigui, i més ja combina amb un altre mando, etcètera, etcètera. No sé, ja es veurà. A veure, és bo que estigui això, ja està. Sí, sí, evidentment això, qui ho haurà de valorar per la part d'accessibilitat, no som nosaltres, perquè de fet, el comandament d'Xbox ni l'he tocat mai, no l'he vist en persona, però bueno, cosa no sé quin preu té, a més a més. Benvingut, sí. El d'Xbox. No ho sé. No ho sé, la veritat és que no ho sé. No, perquè no s'ha fet... Aquesta és una promo més... Pel gran públic. Orientada a tothom. Sí, sí, a bueno, i això de les col·leccions que hi ha aquí, pots col·lectar el que et doni la gana, a més a més, també, o sigui... Vale, següent notícia. Més coses de Sony. Ui, m'he equivocat de gens. Quina millor manera de tenir notícies d'una seqüela, a que sí? Passa que, bueno, la seqüela últimament... Per cert, perdona, Albert, és exactament el mateix preu de la data Thief Controller. 89 amb 99. Ah, sí? A la botiga de Microsoft. Ah, pues mira. Pues el bueno. Que passa... Alguien s'ha copiat. Està el comandament i després estan tot el que se li pot afegir, els botons i tot això. Clar. Però la base del comandament són 90 euros. Pues bueno, no ho sabia, no ho sabia. Doncs, va, vinga, ara sí, vinga, leaks. Quina millor manera de tenir notícies d'una seqüela o remaster que de la mà de doblador, actor o, en aquest cas... compositor? És que els hi podrien donar uns putos premis, a la gent, o sigui, nosaltres no podem parlar del que estem jugant i la penya, la primera que pot, la lia. Doncs sí, amics, avui li toca The Last of Us, i és que el gran Gustavo Santaolalla, compositor de la banda sonora del joc, ha deixat anar que la nova versió de The Last of Us 2, que no està anunciada, ell podria tenir un cameo. O sigui, li han pogut les ganes de sortir el joc, bàsicament. O sigui, ha dit, hòstia, voy a salir, nen, dilo. Vale, o sigui, Rebastaraco, a veure, és veritat, anem a ser realistes, el 2 no anava tan malament com anava l'1 a la Play 3, però que anava justet a la 2 també, no? Però sí. A PlayStation 5 el van actualitzar, però no va com un tiro, va com sí, un tiro. Bueno, i clar, és versió 4 normal, saps? És versió nativa, eh? I aleshores, no ho sé, no sé realment què aporta. DLCs, o no té DLCs, això, no? Clar, a veure, se suposa que no estem DLC. Parlant de... No té DLCs. No, perquè el DLC havia de ser el mode multijugador i és allò que es va fer tan gran que al final es mereix... Tan gran que al final no el faran, no? O sigui, bàsicament... Que no sortirà perquè a Bungie no li ha agradat. Clar, la cosa és aquesta. El Gustavo Santaolalla... ha deixat anar de no, si jo estaria allà per fer coses. A més, explicava que sortia com a personatge a qui li podies demanar cançons, una cosa així molt boja. I la gent dona per suposat que és aquest de Last of Us 2, part 2, no, remaster, o com collons li vulguin dir. Part 2. Però potser estava parlant en realitat del multijugador
i és un personatge que havia de sortir en un hub. Podria ser. I fent DLCs de pagament per posar aquestes cançons. Això, sí, això és de l'ordre del dia. Temporada 2. Ho veig molt fort. No sé. A veure, quan tingui una Play 5 un dia o altre, doncs, home, sí que potser el tornaria a jugar. Sí que el tornaria a jugar, perquè la versió que vaig jugar del 4 justejava una miqueta. Però crec que fa molt poc, d'aquest joc, també. També estava pensant una cosa, que potser el que es fa el remaster i es treu amb la segona temporada de la sèrie. ¿Vale? Però, com que el de les sèries i les pel·lícules, perquè una cosa us dic, no ho sabeu vosaltres, potser no ho heu viscut, però l'última crisi de guionistes ens va deixar una de sèries de merda que no us ho podeu imaginar, i de jocs de merda, sí, perquè... Sèries de merda, temporades de merda, de merda, o sigui, va ser, que es van quedar mitges. Lost, em sembla que... O sigui, hi ha algunes coses que fa por ser d'aquella època, va ser lamentable. Mira, ara, ens deia per aquí la Redam, si potser és la versió per PC. Primer, que arreglin l'1, a PC, que està encara avui dia, està una mica trencat. Sí, no està. I a veure, si fan la segona part i incorpora alguna cosa, alguna novetat, com a mínim, que ho posin de manera gratuïta a la versió de PlayStation 4 o PlayStation 5. Però clar, ja sabem com va allò dels 10 euros, amb 10 euros això t'ho arreglo ràpid. Jo l'únic que dic és això, però no sé, és que és veritat que es va parar, la producció de Last of Us 2 de la sèrie estava parada ara mateix. Sí, o sigui, està parat això i com tot, està parat tot. Ara mateix hi ha una vaga de guionistes als Estats Units i d'actors també, junts. I d'actors, i tot està aturat. O sigui, no hi ha producció ni de cinema ni de sèries. Hi ha molts desenvolupadors de videojocs que estan donant suport també. Bueno, clar, que feia poc sortir el Sam Barlow dient això, de dir, no, a veure, aquí tots som guionistes, tots som creadors, s'ha de donar suport. Si no, us podeu veure el vídeo del senyor aquell que era, que fa allò d'aquell senyor vermell, com es diu, això que tu saps de còmics. Aquell senyor vermell, ara m'he perdut. Ara no sé de quin és. És un heroi xungo, que té els cuernos tallats. És que jo no sé què és. El Hellboy, el senyor vermell, que és el dimoni. Aquell senyor va sortir dient que aniria a fer-li pessicolles, com si diguéssim, perquè hi ha un gran director, hi ha un... Això és el Ron Perlman. Sí, el Ron Perlman, correcte. Doncs, que era, jo el recordo per la Badia del Crimen, anava a dir jo, també, vaig arreglar, jo vull dir, el nombre de la Rosa. El nombre de la Rosa, o sigui, t'has anat lluny, eh? Sí, bueno, té una edat. Oh, Alien, també sortia Aliens, aquest 4, no cal, vale? Perquè és junot. Però, en tot cas, va sortir perquè un dels directius de... Allà no deia el nom, però deia el que cobrava, que eren 27 milions d'euros l'any per... O sigui, de Disney va dir que esperarien a que no donarien res als guionistes ni res als actors, i ja quan es quedessin sense casa i no poguessin menjar, ja tornarien. Aquesta va ser la frase d'aquest gran director. Crec director no, crec que CEO o vés a saber què. I li va dir que, vale, que sabien que on vivia. Sabien on vivia i que ja podia anar fent tonteries d'aquestes que potser no acabava bé la cosa. Jo no dic res. En tot cas, pagueu bé a la gent, que és el que heu de fer, que tots disfrutem de veure sèries i paguem tots milions de subscripcions i milions de merdes, milions de jocs i milions de diners. Aquests diners van a algun lloc, veritat? A les companyies molt grans, veritat? Pagueu a la gent, hòstia de Déu. Punt. Recordem que això que estàs dient de Disney ho va dir el Bob Iger, no sé com es diu, que torna a ser CEO de Disney, que el van fer fora i ara ha tornat fa uns mesos, i que és el responsable de que ja no hi hagi videojocs de Disney. Vale, és el que en el seu dia es va carregar tota la divisió de videojocs. Un papanates. Com deia aquell, un aplaus. Un aplaus per aquest campeón. Cabron. Sí. Vinga, passem a la següent notícia, si et sembla. Que és una notícia que ens ha arribat avui, de la qual pràcticament no tenim informació. Ja sembla comunista i tot, l'alegato d'abans. No, que sí. Que es fotin, és gent que guanya molta pasta, massa. Sí. Bueno, com dèiem, tenim una notícia d'última hora, que és que el popular programa de televisió Crims tindrà la seva adaptació als videojocs de la mà de Cubus Games. Sí.
El joc s'anomena Crims, Casos Oberts. Yeah. I l'únic que sabem és que arribarà als dispositius mòbils al febrer de 2024, que suposem, i això ja és una mica d'especulació, que té a veure amb aquells famosos 500.000 euros que la CSMA tenia guardats per invertir en videojocs. Doncs pues aquest van. Potser, tu creus que potser van al TV3? Van per aquí. No, home, no. Bueno, això ho paga 3CAT. Estaria no malament. Sé, no, sé si és, malament. No sé si aquesta mateixa partida o no, però bueno, hi haurà un videojoc de crims, que no seran crims reals, per cert, important, perquè hi havia molta gent cremant Twitter aquesta tarda, parlant de no, a sobre guanyaran calés amb els crims i la gent i les famílies. A veure, la gent... Vamos a calmar-nos, Twitter. I què? Però una pregunta. I? O sigui, a veure, una cosa. Si el 80% de pel·lícules que heu vist a la vostra vida està basada en hechos reales, la gent es queixa per això? Sí, ja que l'esbudellador... Sí, aquest home... Quantes adaptacions clar, se li han fet d'aquestes coses? També la frase que ja ens agafem amb paper de fumar. Diu Ventosa, el Titanic, collons. Titanic. O sigui, no va guanyar James Cameron diners amb el Titanic. Doncs pues va morir penya allà, eh? Però una quanta, No t'ho perdis, que va sortir aquesta setmana el rumor de que havia comprat els drets per fer una pel·lícula sobre això de submarí i ha dit que no. Que no, ha sortit a desmentir-ho, que no farà aquest tipus de producte. Perquè és una merda de producte. O sigui, perquè és una merda de producte, però amb el Titanic, que no hi havia ningú per queixar-se, aquí no hi havia problema. No, hi havia herederos. La iaia aquella estava viva. Sí. El diamant aquell. Lo del diamant no és veritat, eh? O sigui, no us ho creieu. És mentida. Allò no. I ell no hi era, el Jack. Jack no estava allà pintant-la. I allò de la porta, que cabia un i no dos. Tot és mentida, tot això. O sigui, a veure, és espectáculo, eh? O sigui, a veure. Si alguna joia cauria, doncs clar, si va morir 2.000, 3.000 persones. Bueno, a veure, també aquí, espera't un moment, que segons les últimes teories hi havia un altre barco igual. Va. Va ofegar el barco, vale? Va caure el mar. I la terra és plana, també. Aquesta gent va morir... I hi ha una pel·lícula molt maca, amb una banda sonora molt xula, una història d'amor molt maca. I després va fer Avatar, que això ja no està maco. Està. Però... I després, merda, Avatar. Merda amb la... No, no siguem mal. Vinga, va, coses que no una són cosa. Merda. Espera. Tu no has vist aquesta portada, tu no has vist aquesta imatge. A veure, ho tenim aquí, un nou personatge del nostre programa, teníem el Creu Hacker. No he trobat la manera de fer-ho més petit. Si algú té una idea per dir-li Creu Inspector, o sigui... Inspecta Creua, no, era defecte. Creua Inspec, ho havia pensat, però bueno. I el primer capítol serà qui va matar Stadia, perquè ni ho sap. Vale? En principi, també anava a ficar algú de la Jade Raymond, però no l'ha matat ningú. Vale? Sí, t'ho anava a dir ara. Anava a dir, quan traurà un joc que no sigui Assassin's Creed, però clar, no és d'Assassins i Crims. Vale? Llavors... Això no sé si ho dirà a Creu Inspector o Creu Hacker. Creu a Hacker, però Creu passa... a Hacker ho trauràs. Jo crec... Què passa amb els jocs de Jade Raymond? Sabem que el joc aquest que està fent ara no sortirà al final, o sigui, és una cosa que té pinta de no sortir tampoc. Pobre no està tenint sort, realment no va a llocs. Pobre Jerry, no sé com s'ho ha fet, però pràcticament cada programa pilla. Sí, pobre, és veritat, també té mala llet. Sí, és veritat. Bueno, però tu saps l'Assassin's Creed que t'agrada més? Clu. Sí, el que passa que clar, portem potser 20 anys vivint d'això. Bueno, a veure, cadascú fa el que pot. No, i... Inks creuat, hem posat, cuidado, eh? Inks creuat, hòstia, que complicat. Difícil, Fent-ho Creu fàcil, inspector. Roger? De moment tenim un ninot. Creu Inspector, de moment, no costa de dir. És llarg, però no costa de dir. I està mirant TV3, eh? Que... Cuidado, aquí TV3 pillarà, pasta. 3CAT. Bueno, aquest ja 3CAT no eleva i tot això, no? Tota aquesta gent que va junta. Bueno, això no serà l'eleva, això serà 3CAT. Vinga, va, que anem porta, tard. I el porta també, que haurà pasta tothom aquí. Vale, què passa? Home, la veu no faltarà, suposo. No, però jo la fer, posar la llum a la foscor i aquelles coses. Posarem llum a la foscor. A la foscor. Ja, no vinga, passem. Aquesta per tu. Aquesta ho has d'explicar tu. Ahir vam tenir un sí, Forza Monthly. Sí, això és més complicat aquest, eh? Un segon. Aquí he de fer un invent. Però si comença a explicar i jo... Bueno, puc dir poc. Ahir poc. Es va presentar, es va fer... S'hauria d'entrar el Roger, explicar-ho. Sí, el Roger va fer a Xboxers Catalans la presentació aquesta del Forza Monthly, que és aquest petit vídeo mensual
que fa la gent del Forza explicant les novetats, i on van ensenyar moltes coses. Més del que havien ensenyat, si ens podem... Sí. Sí, és veritat que hi havia hagut un vídeo anterior que jo no havia vist, molt malament per la meva part, que van ensenyar la part del mode campanya, d'acord? Bé, ens van ensenyar un gameplay, el director, que ara mateix no me'n recordo, sento no recordar mal el nom d'aquest senyor, però ens van ficar un vídeo de en directe jugant el creador, realment, amb un volant. Amb el G29, vale, de Logitech, cosa que és el que vam dir durant el programa, que és una, com una... Això és d'intencions, no? De dir, hòstia, els volants aniran bé, saps? Ens van ensenyar la primera partida, bueno, que l'AMI... Ja és més que el que fan alguns jocs de sí. cotxes, que surten i els volants no van. Comentava el Roger l'altre dia, no recordo el nom del joc. Hòstia, el joc aquest que està en Early Access. Sí, sí, no va aconseguir ficar. Aquí, ara hem posat la pantalla, no sé si és el joc, però és igual, al final. Bàsicament, hi ha coses bastant importants a la pantalla, que sembla mentida, però és curiós. Tenim des de les voltes que es podran fer, hi ha els splits per volta, que abans no hi eren, hi havia un split general que podies veure si hi havia més bé, però aquí ve dient el que falta per arribar, o sigui, el que portes de diferència... el desgast de rodes després surt també i et diu falten 5 voltes perquè les rodes s'acabin de fer malbé. També surt el nivell del cotxe i també dona punts d'experiència per cada cosa d'aquestes que fas, o sigui, igual que el moment que va Forza Horizon, en el qual per trencar un pivote et donen experiència. Aquí el que fas un segment més ràpid i tal, et donen punts també per això, no? Bueno, té bona pinta. Gràficament no es veu cap cosa exagerada, però bueno, molt content de que s'ensenyés amb el volant, s'ensenyessin lo dels pneumàtics. També van estar parlant bastant, digues. No, dic que jo, una de les coses que he vist que sí que em va cridar bastant l'atenció era que feien una comparativa del Forza Motorsport sense número i el Forza Motorsport 7 en quant a la IA dels pilots, que condueixen molt més agressius i de fet molt més naturals en realitat. No és simplement de, no, fan una traçada collonuda i ja està. Correcte. El tema, normalment, sempre que tens jocs de cotxes, normalment és així, pocs cotxes els veu... O sigui, les intel·ligències artificials dels jocs de cotxes són bastant, per dir, bastant lamentables. O van a lo loco i t'aparten, saps? O sigui, tiren el cotxe i te'l rebenten, o van per una traçada fixa, que és això, que no saben moure's mig metro del lloc on estan. Si no, la lien i l'únic que fan és anar a buscar aquella traçada, no? I en aquest cas el que van ensenyar és que tots fèiem la broma, estàvem al directe dient, mira, el que ha fet és que corre més la IA que l'altra, saps? La que no és la del set corre menys que l'altra. No, i és veritat que l'altra traça de forma diferent, es veu que el que han tocat és el gas i el freno tal, una mica més natural, que sigui molt més més com un corredor ho faria. Em fa molta gràcia aquesta noia, com li dèiem al xaval, o sigui, li dèiem al noi, bueno, ho has fet molt bé, vale? Perquè... I va dir que felicitats. Sí, felicitats. I ella va dir que no era bo conduint la seva vida, però bueno, són coses que passen. En tot cas, bueno, va estar molt bé aquesta... Van ensenyar moltes coses, també van estar per ensenyant la part de... Mira, aquí és el que diuen les coses, el perifèric, William Peripheral Support, multiplayer, tal, tal... Sí, és veritat que van dir, bueno, una cosa bona que era el de les... Bueno, el tema machine learning. També una cosa important que acabo de veure a internet i ho volia dir. El Santi Nadella acaba de fer un tuit en el qual diu que fan de partnership de la intel·ligència artificial aquella, del chatbot aquella, a dintre de Meta. Vale? Perquè ho pugui fer servir Facebook, bàsicament Meta. Vale? O sigui que partnership amb Meta. Tots et portaran contra Twitter, els que vas de tot. Vale? Anant amb els trets. I... Bàsicament, ara aquest home que ens diu adeu, vam fer una part de comparativa de les físiques, de les rodes, la diferència entre el que havia viscut abans i ara, que hi ha bastanta diferència, punts de tocada al terra i tal, la carrosseria no movia, això és veritat, però ja veurem que segurament millorarà. I una cosa dolenta, que ja comencem amb les coses que no estan bé des de l'inici, que és que hi ha coses que no estaran a la sortida. I això ja comença a cansar. Això sona, aquest joc, a Microsoft. Sí, últimament, o sigui, això no es pot permetre. Basta ja. Ho dic a la càmera, mirant els ulls de la gent i Microsoft. No podem començar a fer un Halo Infinite.
vale? I ja ho hem començat a fer. I mira que les proves que no estan, a mi com si no les posen perquè no m'agraden. Però el drift ha de ser-hi. I si no hi és, doncs no el poses. Però no dius, bueno, el posarem després. No, no comencem amb aquestes merdes. Perquè començaran amb això i llavors, el primer dia ens han dit això, ara ens han dit això. De cop i volta ho va dir, el tio va dir així, suelto. Va dir com el que no diu res. Bueno, la part de proves de drift no estarà de sortida. Que no és dir, ho afegirem després perquè ens vol afegir després. És que no hem arribat a temps. Si és així, segurament de cop i volta ens diran, bueno, les partides multijugador aquelles de cap de setmana que estem intentant fer, que hi ha entrenaments i en no sé què, doncs potser no estaran de sortida tampoc i us haureu d'esperar un mes. Si comencem així, malament anem. Perquè ja estarem amb el joc a trossos. Bueno, ja estarem fent un joc a trossos, perquè el joc aquest mai tindrà la part de drifting amb el joc que tinguis a casa amb DVD. Vale? Això us passa per comprar DVD, no hi cap. Jocs físics. Físics. Vale? Bueno, ja està. Ok, aquí estaria... Molt bones coses per una banda, però ja comencen a fer coses que no agraden, per mi. ¿Vale? I tots pagarem la merda aquella de 35 euros per jugar-lo 4 dies abans. I amb tots els cotxes i tot el que vulguis, però... Sense drift. Bueno, ja, sí, però bueno, és ficar... Roger ens diu, vull puntualitzar que les partides de drift no hi seran en curses online oficials, però sí en lobbies privats. Bueno, i per què no estan a l'altre? Per alguna raó, perquè hi ha lag... i no poden veure la comptabilització de lo que pateines pel terra, ja comencen a ficar coses rares. És igual, ja comencen bueno, a dir... Però hi ha un tema, eh? Hi ha un tema, en això sí que hi ha una cosa, que és que jo això no ho tinc clar, aquesta informació, però si només falten una part online, el joc sí que ho té. Vull dir, allò que deies de no, en el teu però... disc això no ho porta... Bueno, sí, vale, sí. Potser sí, perquè estem parlant ja de l'online. Sí, però és que hi haurà més coses d'aquestes, tio. O sigui, tinc clar que el parche dia 1, o sigui, el parche dia 1 no, és que sé que al cap d'un mes ficaran un mode que no... O sigui, que la campanya faltarà alguna cosa, o escolta, segurament no. Normalment Forza ho fa bé, això. A veure, fins i tot Forza Horizon no ha afegit... Bueno, afegeixen coses perquè cada setmana com que hi ha una temporada... Bueno, va afegir Forza Horizon 5, va afegir l'online al cap d'un parell de mesos. Perquè bueno, bàsicament estava no trencadíssim i no funcionava. No anava, correcte. Sí, va haver un parche, el parche va ser de l'hòstia de gran. Es van arreglar tot el joc sencer. Sí, estava molt... El que em fa por... Sí, la culpa és internet, ho fa malbé tot, sí. Sí, a veure, al final és això, poden aprofitar que tenen internet per poder arreglar coses. A veure, tots sabem que Starfield també sortirà trencat. Però el tema és que el que no vull és que surti a trossos. O sigui, si surt trencat, mira, que surti trencat, però dir... Perquè em va fer gràcia el de sortida no estarà. Que és com dir, no m'ho he llegat. O sigui, senzillament, saps? O sigui, no és... No ho hem volgut posar de sortida perquè creiem que és millor que ho posem després. No, va dir, de sortida no estarà. Per igual aquí alguna cosa ha passat. Vale? De sortida no hi haurà ray tracing, va dir en el Halo. Ha arribat ara, fot dos anys. No hi hauria jugadors. Bueno, ja ho farem després, un any i mig. Saps? Bueno, esperem que no sigui una cosa tan... Jo tan negativa. Pitjor, ja. Estic molt vell ja. Jo ja tinc cascarràbies. Estàs molt negatiu. Tot això del Forza estàs molt negatiu. Sí, bueno, sí, sembla... més del que em sembla. Sí, no, ja més del que em sembla a mi. Ho sé. Però anirà, et sembla tot... si anem a parlar de coses bé. Més positives? Anirà bé, tranquils, anirà bé. Sí, segur que sí. Albert, anem cap al racó indi. Ara. Bueno, de fet, més que començar, continuem amb el nostre racó indi. Amb sí, un no, joc dels nostres amics. I avui ha sigut un indie day, el nostre, no? Deb, no? Indie però, day. Indie day. Joc, indie, joc, creu... Bé, és igual. Indie creu a day. Indie creu a day. Encara podem fer un personatge. Sí, uf, sempre. No podem parar. Bueno, vinga, per comencem. Per la secció podíem fer un personatge, un racó indie. Sí, home, podia o ser més. O més. Després no arribarem al directe, però cap problema. Bueno, ja ens passa el que fem. Sí. No podem parar de crear. Doncs... Vinga, comencem. Un joc dels nostres amics Grimory of Games, que de fet abans ho hem parlat una miqueta, sí. Que arriba el proper dia 20 a PlayStation 4, PlayStation 5, Switch i Steam, i més tard, el 3 d'agost, a Xbox. Us sonarà una mica. Wii Spike Survivors. Sí, però no. Correcte. Però no. Això és un spin-off de Sword of the Necromancer que es va anunciar o insinuar com a broma a l'April Fool's Day,
que és allò del dia dels innocents americà. I tot i que, evidentment, si estem mirant aquest vídeo, ens recorda Vampire Survivors. Sí, sí. Podem negar. Això no ho podem negar. Però no és ben bé així, perquè fa una barreja del que és el joc de supervivència amb un simulador de granja. Cuidado, ojo. Ojo, cuidado. I a més, fa servir allò de la mecànica de que és un monstre que has capturat o que has incorporat, com es fa amb Sword of the Necromancer. Amb el joc original. Això és un joc que surt, com diem, dia 20, Switch, Steam i PlayStation 4 i 5, a més a un preu reduït, uns 3 euros aproximadament costa. 3 euros, estava a Switch, sí. Sí, així que... I el musicote és l'altre. Ja jugarem. Sí, sí, estarà bé, estarà bé. Aquest està molt bé. Et sembla que passem amb el següent, que és un que ha arribat avui mateix, que han sortit les primeres crítiques i està agradant molt, que és un joc que hem vist allà en uns quants esdeveniments, que és l'original joc de puzzles amb perspectives, anomenat Viewfinder, que estarà disponible, que està, perdó, disponible ja avui mateix, que és dia 18, a PlayStation 5 i PC. Té la mecànica aquesta de que tens una foto, una imatge, i l'has d'ubicar en un puesto de l'escenari perquè quadri i a partir d'aquí moure't. Això sembla fàcil així, però no serà fàcil. És una flipada, és una flipada. I de fet, jo no l'he jugat encara, però les reviews diuen que és que funciona molt bé aquesta mecànica. Hòstia, el que ha fet. Flipant. Sí, sí, està. Aquest està molt, molt mirant, bé. Aquest, el trailer és molt guapo. I si et sembla, ara, sí, anem a aquest que ens ha fet un spoiler fa un moment amb el vídeo. No, no, no. Tots fossin spoilers d'aquest tipus, tampoc. Va, som-hi. El 1, 2, 3, respondo otra vez. No, todo mal, aquí, vinga. Tinc un problema, avui he anat molt massa ràpid a fer les coses, eh? Jo hem anat a tope. A mi passa el dia, sortia en 18 i dic, ai, què passa, ho patirem. Un altre que està disponible avui en la versió per Xbox és Insomnis, el joc de Path Games que arriba després de passar per PS4, PS5 i PC, i ho fa en català, de fet. Vale, aquí no ho hem posat, perquè no ho sento, perquè el vídeo és amb el que és, no hi havia més. Això fa por. Sí, de fet, aquí no ho hem apuntat, però arriba també a l'Epic Games Store, si és que algú està molt interessat a comprar-lo allà i no el podia comprar a Steam. Aquest fa molta por, eh? M'he espantat de veritat, aquesta noia no me l'esperava. Jo he agafat el vídeo i que ja has vist el vídeo i tot. Sí, sí, no, però no l'havia vist la noia que cridava. Tu. És que ara tinc el so, avui tinc el so de les coses, m'espanto més. Aquí vols el PS4 o PS5? No, és perquè surt amb Xbox, no he trobat el trailer de Johnson's. Vale? PlayStation, I'm no limits. Som-hi. També el dia 20, i ara canviem al següent vídeo. El dia 20 arriba l'interessantíssim Fran and Drake de l'estudi barceloní Abnormals. Es tracta d'una experiència narrativa dual on controlarem dos companys de pis que només podran comunicar-se mitjançant notes adhesives. Arbre de decisions, múltiples finals i molt de misteri. Estarà disponible a Steam, Switch, PlayStation, Xbox, PlayStation, eh? Faig com els anuncis. I Xbox. Frank and Drake Mystery. És així, curiós també aquest, eh? A nivell de grafisme i tot. Sí, sí, és molt, molt curiós. Ho diré sempre així. PlayStation. No sé dir-ho. A mi em feia molta gràcia. Estava mirant això, l'argument, no? I es veu, mira, ara es veu aquí en el vídeo. Això de deixar-se notes, de, escolta, recull els plats, la brossa tocava baixar, tu. M'agrada barrejar tot això amb un misteri, perquè normalment, si, no sé si heu compartit pis mai, però amb els companys de pis es donen certes sinergies una mica estranyes a vegades. Sobretot els notes que no has de fer no són el que has de fer. També poder... Sí, al final acaben malament. Això sí acaba que ho mal. Veig. Això sí que aquestes misteri. Coses acaben malament. Però sí, Frank and Drake té molt, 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 molt bona pinta. Dia 20 arriba, aquest dijous. Et sembla que passem a un molt diferent? Som-hi. I és que, si voleu una aventura en tocs de puzzle molt colorida, molt colorida i molt maco de veure, com a mínim visualment, no deixeu escapar Dross, que és el joc de l'estudi Emerge Worlds, que arriba també a PC el dia 20. I bueno, barreja moltes coses aquest joc.
sigui, barreja una part de puzzles amb alguna cosa que recorda una mica Zelda. Tot això amb un gir de càmera molt xulo. Em recorda el Captain Toad, també, fins i tot. Amb això de poder girar la perspectiva per veure què és el que has d'activar i tal. És molt maco, molt, molt maco. I, de fet, si els seguiu a Twitter, ara mateix tenen un concurs per posar nom a un dels personatges i podeu guanyar el joc. Claro, que no ho hem dit. Els que estigueu per aquí, estigueu subscrits, ho hem dit abans, però... Hi ha premis, avui. Anem molt tard, avui hi ha premis. Però final... Sí, avui hi ha premis. D'aquí uns minuts farem uns sortejos. Cuidao, aviseu a la gent. Que ara, sí, un, que no podíem parlar, però al final hem parlat una miqueta. Per últim, volem parlar d'un dels nostres jocs favorits d'aquest any, sense haver-lo jugat. Ja després de jugar, ja us direm. I es tracta del joc que estem veient ara mateix en pantalla, que és Koa and the Five Pirates of Mara. El joc co-desenvolupat per Talpa Games, Undercoders i Chivik Studio, que he parlat sovint, que van tenir la Irina també. Aquest joc arribarà en format digital a totes les plataformes el proper 27 de juliol i el 29 de setembre en format físic. No podem parlar gaire, però si no el teniu a la wishlist o no el teniu en el vostre radar, és el vostre puto problema. Jo no esperaria gaire, vale? Ja ho he dit. Si el voleu digital, 27 de juliol. Si el voleu físic, 29 de setembre. Si sou com jo, el compreu dos cops. I ja està. I ja està. I ja està. La setmana vinent em posa una miqueta més d'aquest joc. He tingut helicòpteros de Vietnam. En tot cas... És fotuda, aquesta, eh? Té algun nivell curiós. Sí. Surten molts aquí. En tot cas, també, una cosa així per afegir, un cosí m'acaba de dir que està a punt de veure el Gustavo Santolaya. És com una, és com un Inception. Vale? O sigui, segurament... Sí, venia de concert aquí en el antic, em sembla que era l'antic Jardins de Pedralbes, que ara es diu Alma, no sé què. Sí, Alma Festival. Poble espanyol. La foto sí. La tinc aquí. Jo vaig estar la setmana passada. Sí? Qui va tocar? En el festival aquest. Vaig veure Chris Isaac. Ah, sí? No va que està viu. Sí, que és una molt important notícia. La primera notícia és que està viu. La segona notícia, bueno, com per mi, és que és un dels millors concerts que millor m'ho he passat. I he anat a molts concerts. Però un espectacle. És un bon concertista. És un tio que fa un concert. Molt, molt, molt. Però saps allò quan veus algú que dius té unes tables que no se les acaba? Doncs això, va fer molt bé. Tio, és un crac. A més, era el mateix dia que feia el concert Harry Styles, que el feia al costat, allà, no sé si a l'Estadi Olímpic o al Palau Sant Jordi. I feia bastant, molta conya amb el tema de us heu equivocat, jo no soc Harry Styles, una mica més gran... Faig 3 com el Harry Styles, no? O 4 o 5. 4. Però bueno, va ser un ídol juvenil en el seu moment. Sí, home, i tant. 8 anys. Jo només sé una cançó, però bé. No, en saps més. Sé més, però no sé que són d'ell, no? Exacte. Això m'ho passa en el concert. De dir, aquesta és seva? Ah, doncs sí. Potser n'has sentit algun anunci, saps allò? Bueno, Chris Isaac. Molt bé, festival aquest. I m'he quedat amb les ganes, de veure el Santolalla. Bueno, ja diré com va, com o sigui, acabi del concert, a veure què tal. Molt bé, i si bueno, si explica alguna cosa del remaster, sí, de les topes, que ho digui. Sí, digui. Lo tengo aquí, saps? Allò, com no el braç aquí. A veure, ens ho pots aclarir, això, Gustavo? Sí. Això està de notícia. Doncs anem... Quina hora és ja? Tardíssim. És tardíssim. Vinga, anem cap a les plataformes de subscripció, que hem de parlar... d'una notícia. I és que, amics, amigues, el que segurament fa anys que esteu esperant, ja no diré desitjant, però segurament esperant sí que passi, és que s'ha acabat Xbox Live Gold. És a dir, aquella subscripció que va sortir per Xbox, que va ser la primera subscripció que havíem de pagar per poder jugar online. Vale? Males coses. Microsoft ha portat coses dolentes a la indústria i una és aquesta. Sí, això s'ha acabat. Però
tot té un però, ho fa amb trampa. I és que el proper 14 de setembre la subscripció que permetia jugar online a consoles Xbox i que et donava, abans eren 4, després eren 2 jocs i després eren, al mes, no volia ni te'ls donessin, sí. I bueno, i els jocs, la veritat és que per desgràcia normalment, darrerament, han perdut moltíssima qualitat. I només dir una cosa, segueixo dient que el fill de sa mare que es va inventar el tema de que la primera meitat de mes hi havia uns i l'altra meitat dels mes eren els altres, i havies de canviar això, és, això qui ho ha fet, això? Jo fa molt de temps. Els perds, els segons els perds, o sigui, el primer, jo els perdo, els perdo tots. El Gold fa molt de temps que ni els agafo. Bueno, doncs què ha passat? Que canvien la subscripció i si estava subscrit a Xbox Live Gold es converteix automàticament en Xbox Game Pass Core, fent-ho fàcil. I què és aquesta merda de l'Xbox Game Pass Core? Dèiem els noms llargs dels noms, els noms eren llargs dels jocs, doncs els noms de les subscripcions també. Sí, vinga, fem més tiers. Doncs és el mateix que el Gold, però sense jocs mensuals. M'explico. Però paguen una quota de 59,99 euros l'any. Disposarem d'accés al joc online de la consola i a una selecció d'uns 25 jocs que ja han dit que cada 3-4 mesos potser entraran o sortiran alguns. Ara mateix, en aquesta selecció que s'ha anunciat, hi ha jocs com Gears 5, Hellblade, Grounded, Forza Horizon 4, o Ori 4. And the Will of the Wisps. El 4. Fàcil de dir Wisps, això també. Ves, també, també. Què sabem de tot això? Sabem que si havíeu descarregat els jocs del Gold, els que eren de Xbox 360, aquests ara ja sí, són per vosaltres, per sempre, estigueu subscrits o no, però els de One i Series seran vostres sempre i quan mantingueu una subscripció activa a Xbox Game Pass Core o Xbox Game Pass Ultimate. I ja està, i ja està. Si no, sí, no, és ni, jo, no és ni positiu ni negatiu. Vull dir, si no teniu Game Pass i pagàveu el Gold i tal, i tenint en compte que els jocs que donaven eren fluixers darrerament, doncs mira, tindrem aquests 25. Si aquests 25 no canvien gaire, doncs quan els hagueu jugat, doncs ja està. Ja està. No sé, jo no li trobo sentit. Jo crec que era la manera de treure-ho i ja està. A més, no ho teníem aquí, però també han anunciat que això del pla familiar i d'amics que l'han provat, però que no tenen molt clar què fer. Exacte, que estava en beta a Colòmbia i Irlanda, si no m'equivoco. Dos països, han dit que molt bé, que han après moltes coses, però que ja si de cas ho tornarem a parlar d'aquí un temps. Això vol dir que algun problema han tingut que no els he acabat de quadrar allò, perquè si no... Alguna cosa no ha quadrat. Ja aquí, vamos, amb calçada. No, i a més la manera, no?, de dir, no, mira, fem això, i a més canviem el Gold, i tot molt raro. Tot molt la setmana d'aquí. Havíem especulat de com ho farien tot això. Vam parlar de, no, trauran el Gold, aprofitaran per dir, hòstia, posem el pla familiar a tot arreu. Clar, seria l'ideal. Tot això lligat amb el que vam parlar de que havia pujat de preu el Game Pass Ultimate. Clar, és que no, últimament també... I no, cada setmana tenim una novetat. Totes són una merda. Totes són dolentes. Però bueno, jo què sé, al final ho justificaran amb que Activision són 70.000 milions i s'han de pagar, d'alguna manera. Però bueno, això és aquesta part. Però el que hem tingut avui també són els jocs de Game Pass. Tenim la nova fornada i hi ha de tot. Bueno, són principalment jocs indie, però hi ha jocs però de molta indies, qualitat. Bueno, hi ha una mica de tot. Mira, tenim, avui mateix, arriba Tectònica, Toem i The Cave. El dia 19, és a dir, demà, i aquest l'heu de descarregar i l'heu de jugar, arriba Maquet, que ja havia sortit a PlayStation. De fet, l'havien donat, diria que en el Plus Essential, si no m'equivoco. I és un tros de joc de l'hòstia, aquest jugueu-lo. Sí, de què va això? No t'ho explico. Baixa tal i ja està. No, perquè és un joc especialet. Vale, ja va, mira. Juga, no sé si t'agradarà, però hòstia, de veritat que és molt, clar, és molt bo, és molt bo. Vinga, dia 20, arriba Figment 2, la continuació de Figment 1, suposo. No tinc ni idea què és aquest joc. És però, com la Primera Guerra Mundial, que no es deia Primera Guerra Mundial, es deia la Gran Guerra, i després van dir, hòstia, la 2 com la diem? Pues, hòstia, la primera li diem primera, saps? Pues, ah, això mateix. Doncs Figment 2,
Creed Valley, també arriba The Wandering Village, dia 25 arriba Serious Sam Siberian Mayhem, que és aquest DLC que es va fer gran i al final va ser un joc independent. 31 del 7, dia 1, si no m'equivoco, surt Venba, aquell joc de cuina asiàtica, una barreja una mica rara. I aquest sí. És molt, molt bo, però és sorprenent. I és que el dia 1 d'agost torna Celeste. Sempre pot tornar. Que és un joc que ja havia estat, com a fàcil, mínim, a consola. No recordo si havia estat també a PC. Ah, això no ho sé. A consola sí, perquè vaig jugar jo... Sí. No. Oh, no, vaig per comprar aquest. Em sembla que vaig comprar i tot. Compreu-vos-ho, no aquest. Però... Sí, compreu-lo. A més, ha sortit fa poc, diria, en una edició física. És... Va, és que si no heu jugat Celeste, no sé què feu. Jugueu Celeste. Celeste, perquè és un dels millors indies dels darrers 10 anys. Sí, si a més, té rerefons i això sempre està bé. Joder, si té rerefons. Sí. Vinga, ara, ràpid, anem. Jocs de l'Epic Games Store. Que, per sorpresa de tothom, sobretot de mi, els jocs que arriben aquest proper dia 20 són molt bons. Molt bons. El primer de tots és Murder by Numbers, que és un joc de misteri amb una mecànica de Picross pura i dura, que és collonut. Si us agrada Picross, si us agrada els puzzles, mai. Doncs baixa-te'l. Picross és lo más. És lo más. O sigui, la millor mecànica d'un videojoc és Picross. El Picross, vale. I l'altre que arriba, que em sorprèn, perquè sí, jo crec que ja l'han acabat donant a tot arreu. No, no és gratis. No és gratis, el que passa que el donen a tot arreu, està aquí en pas... És The Elder Scrolls Online, l'MMORPG de Bethesda, que, bueno, pues, qui vulgui entrar... Sí, qui no tingui mateixos, res a fer i vulgui estar a la seva vida, pot entrar. Exacte, si teniu molt de temps i voleu entrar en el món de Elder Scrolls i ja heu gastat més de 1.000 hores a Skyrim, Oblivion i companyia, sí, doncs vinga. Podeu anar a aquest. I està en castellà ara, també. En català no, però en castellà també. En català de moment no. De moment no. Estan en ello. No estan en ello, no ens ho han dit. No, de moment no ens ha arribat res. La Generalitat no ha comentat res. No, la Gina Tossa ha trencat la cama. Sí. O sea, sí. Per cert, avui... que recuperi, ràpid. Abans d'atacar el programa, volia ensenyar dues coses que m'he comprat aquesta setmana. Ah, mira. M'he comprat, d'una banda... A veure, no sé si es veurà aquí en càmera. Bé, bueno, sí. Es veu més o menys. Aquests comandaments vermells que es veuen al costat de la Switch, que són els Hori Split Pad Pro, collons amb el nom, que bàsicament són uns comandaments, uns substituts de Joy-Cons fets per Hori, que bàsicament el que fan és que la Switch en portàtil passi a ser una consola molt còmoda de jugar. El tacte és molt similar al comandament d'Xbox, i si no els heu comprat, compreu-los. Molt, molt, molt la pena si us jugueu en portàtil. I l'altra cosa que m'he comprat i que no ho hem parlat, però jo espero que quan tornem per la segona temporada, a veure si ho podem fer, convidar a l'Adrián Granados i al Javier Larrea, que han fet aquest meravellós llibre. Sí que aquest, no aquest sí que no es ficat, veu, crec. Ficat, pet. Ui, complicat ficat això. Cap, més que per la teva cara, jo crec. Ara veu. Ara sí, veus? Així sí. Que m'he de tapar la meva cara. Que és el anuari 2022 del desenvolupament espanyol de videojocs que ha fet la gent de Boego, la base de dades del videojoc espanyol, que és un compendi de videojocs indies del millor que ha sortit aquest any. Molts que coneixem, mira, per exemple, ha sortit per aquí, pàgina 125, Astronaut. Fantàstic. Astronaut és l'hòstia, per cert. I bueno, és molt bo aquest llibre. És molt bo. Si us agraden els jocs indie, jo crec que és indispensable. Segurament és el millor llibre, si no l'únic, que s'ha fet d'aquest estil. És el primer any que es fa i val molt la pena. Si us agraden els jocs indie, anuario 2022 de The Buego. I jo crec que amb això podem anar tancant la temporada. Doncs que ha sí. Estat curta. Home. Ha estat curta, en realitat. Perquè, clar, això ho van començar mitjans de gener, si no m'equivoco. Ja, però bueno, ja van així les temporades, no? Perquè, bueno, podem fer com mitges temporades. Bueno, en principi hauríem de començar com al col·legi, no? Al setembre ja, i acabar al juny o juliol, una cosa així. Aquí s'allarga una mica més amb el tema de les conferències. Clar. I totes les coses.
Però bueno, en principi, si no passa res, potser fem alguna cosa pel mig. Sí. No ho tinc clar, però sí, segurament sí. Això, estigueu atents a xarxes. Però, oficialment, si no passa res, tornarem el 12 de setembre, tot just després de l'Indie Day, amb una maleta... Starfield, de l'Indie Day. Després de Starfield, exacte, amb una maleta carregada d'entrevistes i de somnis. Tornarem amb molta il·lusió, havent descansat, suposo. Aquí, o s'és flipat, o no s'és. Així que... moltíssimes gràcies, Albert. Bon estiu a tots, passeu-vos-ho bé. Moltíssimes gràcies a la gent del xat, que, com sempre, esteu superactius. A tots els invitats que ajudeu molt a fer tot això. A tots els convidats. Perquè, que hem parlat amb alguns. Sí, sí, sí. Els que, segurament molts els trobarem a l'Indie Day. No sé si dir que teniu una birra pagada, perquè no. Tot això ens sortirà molt car. Ens sortirà molt car, perquè a mi la boca em perd. Sí, començo a convidar, al final. No guanyem tant. No hi ha facturació. No guanyem tant. Exacte. No direm que som una... No som sense ànim de lucre, però el lucre que pugui haver... Poc, de moment és sense ànim. És un lucre sense ànim. És amb ànim, però sense lucre. Sense lucre, en tot cas. Però en qualsevol cas, esperem veure a tota aquesta gent, a gent que no han vingut encara al programa, però hem parlat amb ells, a gent que no hem parlat amb ells perquè no els coneixem de res, però segurament tindran coses molt xules. I gent que ja ha vingut, que pot tornar-hi. I gent que ha vingut, i gent que tenim moltes ganes de tornar a veure, com la Mariona... Jo què sé, és que hi ha molta cosa. És que l'Indie Day, encara que sembli que no, és molt gran i es fan moltes coses. I que va bé. I bueno, per últim, evidentment, donar les gràcies al Dani i la Laura, que van fins aquí de feina. Molta. I han trucat aquest moment llarg, de fet. Sí, és una truita llarga. Per poder parlar una miqueta amb nosaltres, que som petitons, però li posem molta il·lusió a tot això. Així que fins al setembre, oficialment, amb Joc Creuat Setmanal. I si hi ha alguna coseta més, com per exemple això que dèiem del COA la setmana vinent, seguiu-nos a xarxes, a Twitter, Instagram, TikTok, YouTube. Ficarem coses a TikTok i això anirem fent talls de la temporada, segurament, coses que hem fet durant la temporada, que no hem fet quasi talls, realment, ara sí que hem començat a fer una miqueta això, però la idea és ficar-ne més, i que n'hi ha de bons, molt bons, però no els hem pujat i els hem de preparar. I sí que ens agradaria fer-ho més. Recordeu també que si voleu interactuar més properament amb nosaltres, tenim el nostre canal de Telegram, que hi ha la gent més maca de la comunitat gamer que hem trobat, o que han volgut venir, com a mínim. També tenim un Discord, que no li estem donant tot l'ús que se li hauria de donar, però no, també no. Està allà, i tenim gent molt bona en aquell Discord. També una cosa, tal com ens recorden en el xat, gràcies a les nostres tècniques de so per estar tan contentes que dimarts poden estar una estona tranquil·les tenint-nos aquí, però tot el seu apoyo i... No seria possible. Sense les nostres tècniques de so, això no seria possible. I no és per ser tècniques de so. Moltes gràcies. I jo crec que amb això podem tancar la temporada. Gràcies, Albert. Gràcies a tothom. Ens veiem al setembre. Adéu. Vagi bé. Adéu.